divisió d'honor, grup 3, entre el conjunt local, la Uni Bitge i el líder de la categoria. El Futbol Club Barcelona arriba a aquest partit com a líder destacat. El contemplen ara mateix 53 punts, 53 punts, 17 victòries, dos empats i una única derrota, 62 gols a favor i 11 gols en contra per a l'equip d'Òscar López, però que avui no tindrà les cores gaire fàcils davant d'una Uni Bellvitge que ha començat l'any 2022 com un tro, porta 5 partits consecutius sense perdre, està 11 a la classificació 24 punts, 6 victòries, 6 empat i 8 derrotes i el balanç de gols ha igualadíssim, 29 a favor, 29 en contra per a l'equip dirigit per Kim l'Animal Ruiz. Una salutació de Nino Vázquez des del municipal de la Feixa Llarga avui per a la narració d'aquest partit de veu els jugadors del conjunt blavet, del conjunt de la Unificació Bellvitge preparat per a fer la seva entrada al terreny de joc i avui amb nosaltres per a fer aquesta retransmissió per als comentaris tècnics tenim el seleccionador català sub-14 Jordi Jiménez. Jordi, bona tarda. Bona tarda, bona tarda a tothom. Doncs sí, amb moltes ganes de veure aquest partit. Segurament serà un partit molt maco de veure eh, amb una Unificació Bellvitge que segur que li ficarà les coses molt difícils a un Barça líder destacat i que fa un joc molt bonic, molt associatiu i, i bé, amb ganes de veure el partit arranca el cap de setmana futbolística, la FSFTB, i arranca amb aquest partit entre la Uni i el Barça. Primera entrega del Barça, perquè la setmana vinent tenim l'altre Barça juvenil. La setmana vinent estarem a Reus el dissabte de les 12 del migdia per portar-vos a les vostres cases, a les vostres pantalles, tot el que succeeix al partit entre la Fundació Futbol Base Reus i el juvenil del Barça. B. però avui estem a la divisió d'honor, avui estem a la màxima categoria i avui el que tenim és un conjunt líder culer, Jordi, en una temporada fantàstica perquè en totes les categories de divisió d'honor, el conjunt del Barça, l'equipa, està arrasant en juvenil. Veiem una única derrota que va patir a principi de Lliga contra el Mallorca. En cadets també només han perdut un partit en tota la temporada contra el Nastic, i són líders destacats. I el mateix passa a la categoria infantil. Una gran, gran jornada, una gran temporada i una gran fornada la que ens està pujant aquí a Can Barça. Sí, el Barça treballa, treballa bé, té els millors jugadors, té els millors místers i la veritat és que està fent una sensacional campanya en totes les seves categories. Només cal veure els partits, les classificacions i, i els jugadors. Aquí tenim precisament els futbolistes que estan preparats per a entrar al terreny de joc. També hem vist els místers que comencen a dirigir-se a la banqueta. I parlant del bàndol local, una U nivell mitja històrica. L'any passat va donar la campanada aconseguint amb Xesco Ribas llavors a la banqueta l'ascens a la divisió d'honor i que realment no està desentonant. És possiblement un dels equips més humils o més modestos de la categoria, un equip que no té un futbol base gaire, bé, gaire format i que realment, el que dèiem, ha començat la temporada, tenen un entrenador que és supercompetitiu, que és el Quim Ruiz de Granollers, de Sant Cugat, que el que fa és motivar al màxim els seus futbolistes. Avui baixes molt importants un equip i a l'altre, falten els dos millors homes ofensius del conjunt de la Unibell bitge perquè falta el seu golejador Arnau Canyes, i també falta Òscar Pacheco, l'home que han fitxat recentment, fa tres setmanes, un jugador que estava jugant al Cunit amateur i que el van fitxar per a reforçar l'atac, doncs cap d'aquests dos futbolistes estaran al terreny de joc avui quan els protagonistes ja dirigits per aquesta tripleta arbitral que ara us presentem, teniu els seus noms a la pantalla, el Xavi Alins Rodríguez, i ja el coneixem, hem fet bastantes retransmissions d'ells als partits de futbol base de la FSFTB, auxiliat a les bandes pel Carlos Bellán Cortiz i Pau Casas Ortiz, aquesta és la tripleta d'àrbitres del Col·legi del Vallès Occidental, l'àrbitre de Terrassa, Alins Rodríguez, que Jordi el coneixem i sempre ens ha agradat moltíssim. Sí, un àrbit que pite molt, molt i molt bé, i la veritat és que bueno, eh, està molt ben format i crec que té, té carrera per endavant aquest, aquest àrbitre. I que estan pendents estan pendents de si surten a la tele, t'ho prometo. Sí. Però aquesta setmana, el Pau Serratxussi, sí que és un altre dels àrbitres que coneixem molt bé, l'àrbitre del Col·legi de Terres de l'Ebre, era qui ens informava qui era l'àrbitre signat per aquest partit i ens comentava que amb ell havien comentat, són bons amics del Pau Serrat i el Xavi Alins Rodríguez, que li tornava a tocar sortir a la tele. Doncs ell el tenim fent el sorteig de camp amb els dos capitans, el capità local és Campos, el capità visita, el capital visitant és Casado. Anem a veure les alineacions que han preparat els místers per a aquest partit que està a punt de començar al municipal de la Feixa Llarga. Ho farem una mica de retras perquè l'hora prevista eren les 6 de la tarda. Aquí teniu l'alineació la, la de la unificació Bellvitge. Hi ha hagut algun canvi en el sistema? Nosaltres expliquem més o menys com jugaran perquè Serrano jugarà una mica més avançat. Serà un 1-4-1-4, perdó, 1-4-1-4-1. Edu jugarà a la porteria, la defensa de quatre serà Campos amb el dos lateral dret, lateral esquerre Tablero amb el 5, els dos centrals seran Chele i Pol Castell-Polete. El pivot defensiu, com deien, serà Víctor Serrano, una línia de quatre migcampistes, Isaac Nil pel centre, Salgado per la dreta i Jona per l'esquerra, i avui el segon màxim golejador de l'equip intentarà fer oblidar les baixes a l'ofensiva serà Iman que buscarà marcar més gols dels sis que hi ja en aquesta temporada. El Barça fent pinya i el Barça que amb Òscar López a la banqueta ens presenta aquest 11 també, algun 11 de circumstàncies amb algunes baixes importants, però també recuperant alguns dels jugadors que són habituals amb el filial. Astra jugarà a la porteria, Ander Astralaga serà el porter, Miqui Juanola jugarà al lateral dret, lateral esquerre per a Gerard González, els dos centrals seran Almeida i Arnau Casas, Marc Casador, el capi, és el pivot, davant d'ell, els dos interiors seran Garrido i Xus Alba, extrems, banda dreta Cerdà, banda esquerra al colombià, el que ha Juanda, i el Pichichi del Barça, segon màxim golejador, la categoria amb 10 gols, Víctor Barberà, serà el nou del conjunt culer, minut de silenci a la feixa llarga. Doncs minut de silenci que s'ha respectat i veieu que el Barça avui juga amb la seva segona equipació, aquesta samarreta que diríem, Jordi, púrpura, gris, blau... Sí, sí, és un, una Aquest... samarreta, un color no, de, no definit, sí? però, però bé, és maca, a és mi m'agrada. És la seva segona indumentària habitual quan juga amb equips que hi ha coincidència de colors i evidentment avui la Univell Bitge que va amb la seva indumentària habitual de local tot de blau, que serà l'equip que atacarà d'esquerra a dreta. El sorteig de camps l'ha guanyat el conjunt local i qui posarà la pilota en joc serà el conjunt blaugrana. Ja té els seus futbolistes preparats, ja té el Pichichi Víctor Barberà, aquí el teniu, quina planta, quin tros de futbolista. Aquí teniu l'àrbitre, al fons veieu a Almeida, que avui torna a l'eix de la defensa. La setmana passada no va estar contra el Girona, Xavi Olín Rodríguez. Quan passen dos minuts de les 6 de la tarda, punt de donar l'hoquei, okay, els diu als futbolistes del Barça, Víctor Barberà. I a Garrido, que posin la pilota en joc, a l'eix Garrido ja la dona cap al seu cap, i aquest és Marc Cassador, que és l'home que equilibrarà al mig del camp del Barça aquest fantàstic pivot de l'escola Barça, un sis d'aquests de tota la vida. Arnau Casas, Arnau Casas la dona cap al seu soci a l'eix de la defensa. Aquest és el Meida, el Meida buscant la primera pilota filtrada cap als interiors. Garrido, la centrada és de la dreta, que ve Edu, que la treu. Encara la pilota refusada, diu l'àrbitre, que Jordi? Fora de joc. Fora de joc. Fora de joc, al línia ha estat el cas. Una jugada molt ràpida, però les intencions del Barça ja es veuen molt, molt clares que és per anar pel partit i a veure doncs primer servei de porteria que executarà Edu Moedano, el porter avui que defensa la porteria de la Uni Bellvitge en la porteria de Kim Ruiz la pilota dividida la té Campos, la toca amb el cap, la lluita al cap i del Barça, la lluita Casado la amb ell el dorsal número 8 local, us l'hem presentat fa una estoneta és Nil, amb el dorsal número 8. Ja posa la pilota en joc el Barça perquè ha estat falta favorable als interessos del conjunt d'Òscar López, que ja busca novament la banda dreta, ja busca a Josep Cerdà. Ara qui la toca és Almeida. Almeida novament cap a... Almeida novament cap Arnau Casas. Arnau Casas cap a Almeida, la mouen sense pressa als centrals del Barça, esperant el seu propi camp, el conjunt de la Unibell Vitge. I ara aquí la té banda dreta és Aleix Garrido, que la toca amb el cap, amb el taló, perdó, cap a... Un Josep Cerdà que de moment està molt pressionat, tornen a buscar per dintre, que ves es creua el central, que ve, Poleta, l'exjogador del Nasti de Tarragona, fa picar la pilota en el futbolista del Barça. Servei de porta, novament, per als interessos de la Univell Bitge. De moment, ens sorprèn una mica aquest bloc tan baix de l'Univell Bitge. Sí, bueno, eh, saben del mal i del perill que pot fer el Barça, però bueno, té els seus pros i els seus contres. Fica un bloc baix, li dones molt la pilota a l'equip rival, però sí que és cert que, que tu et et fiques ben fort a darrere per no rebre gols, però bé, eh, veurem com, com evoluciona aquest, aquest sistema o aquest o aquesta proposta de joc del Bellvitge. Metre 87, Edu Moedano, l'exporter de la dam del Tecnofutbol, el porter d'Esplugues, ja la tenia aquí l'equip de l'Uni, era Jona qui intentava fer la centrada. Eh, estem veient bastants futbolistes dels que estaven l'any passat en aquest equip, una mica canviats de posició, i ja, dels que van aconseguir l'ascens, continuen, per exemple, Campos, Tablero, Jona... Campos, l'any passat jugava de mig centre, avui el veiem de lateral dret, al cap i de la Uni Bellvitge, i veiem a Tablero, que l'any passat jugava en posicions més ofensives, joant a l'extrem. Jona, com sempre, ocupant també la banda esquerra. Aquests dos futbolistes es coneixen molt bé de la temporada passada, la temporada històrica, en la que aquí a l'FSFTB us vam narrar l'ascens de la Uni amb aquella victòria l'última jornada de la lligueta d'ascens al camp del Mataro. Intenta rebre la pilota de cara a Alba, ara queda dividida, a veure si arriba Almeida, el Almeida el perd davant d'Aiman, Aiman posava aquí força, però no pot quedar-se la futbolista local i qui la té és Garrido. Aleix Garrido, el futbolista de Ripoll, que ha sortit amb ganes en aquest partit, intenta combinar-ho novament amb Josep Cerdà, que és avui una de les novetats a l'alineació respecte al que ens va posar la setmana passada Òscar López al partit en la victòria contra el Girona. Que bé, la acció de Josep Cerdà buscava la centrada, la pilota pica en un defensor, pica en tablero, primer còrner del partit favorable als interessos del Barça, primer còrner des de la banda dreta i ja va Juanda, el colombià, per a fer la centrada amb el seu peu esquerre centrada tancada sobre la meta d'Edu de Esteu a la FCFTV, la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol. Si voleu participar amb nosaltres, aquesta és l'etiqueta que heu d'usar. L'àrbitre agafa l'esfèric, sembla que va comprovar si la pressió de l'aire és la correcta, diu sí. que no, i per tant fa una indicació a banqueta de què ha d'haver un canvi. Segona vegada que veiem el Barça juvenil divisió d'honor, Jordi, a les càmeres de la FSFTB. L'any passat al Camp de l'Adam van perdre 3 a 1. Aquell dia van veure a Gavi, van veure a Ilias, van veure futbolistes que ja estan en dinàmica de primer equip del Barça. Qui sap si avui estem veient jugadors que l'any vinent tal com el Barça està tirant tant de la pedrera, doncs els podem tenir amb el primer equip. I el servei de cornes es posa la mà al cap, indica jugada estratègia, Juan de té poc espai per a fer-la, puja Víctor Barberà, la busca Almeida pels aires del municipal de la Feixa Llarga, aquí s'havia equivocat en primera instància. Jona protegint la pilota, ha estat a punt de robar-li la cartera al futbolista del Barça, però finalment diu l'àrbitre que ha sortit per servei de porteria, a setge el Barça a la porteria rival, minut 4 i mig, no hi ha gols a la Feixa Llarga, i és notícia perquè a l'anada... Aquest partit va acabar amb victòria local, Victòria Laugran per 3-0 a la Ciutat Esportiva Joan Gamper i als 30 segons de partit Jordi la Uni que tenia una idea de bloc baix i d'aguantar el resultat i buscar les seves opcions a la contra, als 30 segons de partit ja perdia. Doncs avui està aguantant, almenys sí, sí. està aguantant aquests 4 minuts inicials però però repeteixo, el perill del bloc baix és és aquest, no? Que dones dones la pilota al rival i et pot fer molt mal i un Barça com el que tenim avui aquí davant doncs encara més. I un Barça que ja està acostumat a trobar-se aquests escenaris sobretot en camps petits com aquest municipal de la Feixa Llarga on juga els seus partits com a local l'equip de Quim l'Animal Ruït l'equip de la Uni Bellvitge que busca la salvació, busca mantenir-se un any més aquí l'última vegada que el Barça va visitar aquest camp en partit de juvenil divisió nord Jordi jugaven jugadors que igual et sonen eh? Riqui Puig, Monchu, Collado doncs aquells van ser els protagonistes d'aquella victòria. Aquell dia el Barça va guanyar 1 a 4 a l'anada. La Uni va fer, com es diu, la matxada, empatant 2 a 2 al sempre difícil camp del Barça. La mou aquí, Casas, un dels habituals del Barça B, la dona cap al Meida, el de busca la passada llarga, buscant el colombià, aquest és Juan de Velocitat i desbordament per banda esquerra, però molt atent ha estat Campos, posant tota la valentia i fa una passada fantàstica, però surt ràpidament Astra i la allunya perquè Aiman estava preparadíssim amb la canya a punt, Jordi. Sí, sí, eh, comptem aquestes accions perquè la unificació del Bitxo ho té molt clar, que ha de recuperar i de sortir... Espera, espera, Jordi, perquè la té Xus Alba i això és sinònim de perill. La passada a buscar a Víctor Barberà, l'últim que l'ha tocat. Sembla que ha estat Pol, segon córner del partit. Ara és des de l'altra banda, segon córner favorable als interessos del Barça. I ara veurem qui marxa. Sembla que és el barceloní, és l'ex de l'Espanyol, Xus Alba. Qui farà aquest servei de cantonada? Des de banda dreta ho torna a intentar des de la cantona del Barça. Moltíssima afició d'un equip i de l'altre aquí a la feixa llarga i també esperem que moltíssima gent veient aquest partit des de casa, des de Colòmbia, estan seguint a Juanda, una salutació per a ells, ens han enviat els primers missatges, Xus Alba dona el servei ràpid cap a Garrido, no ha pogut connectar bé el del doblet d'aquest d'interiors que hi ha al Barça i busca la contra el conjunt local i aquest és Isaac, Isaac té a l'esquerra Iman, pot provar la rematada, que és ràpid ha baixat Garrido, ha ajudat la pilota dividida, la toca Casador, la dona cap a banda esquerra, li posa pausa Xus Alba, li ha estat a punt de costar un disgust al Barça aquest córner. Sí, sí, Isaac, l'últim control ha sigut dolent, però era, era, un... Una transició superbona perquè Isaac ha, fixat molt bé mm. i llàstima l'últim control perquè si no es planta és sol davant de, del porter. Jo crec que Isaac ha vist tanta trajectòria sí. en línia recta que no s'ho Sí, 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 l'últim control no, no ha sigut prou bo i li ha marxat. Doncs torna a moure la defensa del Barça. Aquest és Miqui Joanola. Miqui Joanola la dona cap al mei del futbolista Almeida, el futbolista del Barça, Diego Almeida, futbolista fa de família originària de l'Equador. Ara aquí la tenia ara Xus, Alba, la Llunya, la defensa local i de moment molta tranquil·litat a les banquetes. Sí, Nino, deixa'm dir-te sí? que, lo de... Eh, Quim, l'animal, no? Sí. Eh, L'estic veient amb pantaló curt i samarreta curta, eh? Doncs ara I... entens per què li diuen l'animal, no? I la veritat és que, quan has dit que és molt intens, ara jo ja entenc el per què, perquè jo crec que estarem a 12, 13 graus, 11... 11 graus, ara 11 mateix, graus. sí, sí. I jo veiem amb jaqueta, tu també... A veure si podem captar l'entrenador <laughs> local, perquè aquí hi ha molta gent abrigadíssima... <laughs> i després t'explicaré alguna anècdota. La passada cap a Víctor Barberà, pot marcar el Barça, claríssima l'ocasió de Víctor Bárbera el màxim golejador del Barça en aquesta temporada, 10 gols el contemplen, ocasió claríssima, fantàstica aquí, la passada de Garrido, dèiem Garrido ha començat el partit, però, el partit, però fantàsticament bé, tercer córner ja per al Barça, novament des de banda dreta, des de Colòmbia, Juanda, Juan David... Fuentes preparat per a fer aquest servei de cantonada, buscant el cor de l'àrea. Aquí s'ha creuat molt bé Tablero i ha impossibilitat la rematada d'Arnau Comas. Doncs mira, eh, tinc la sort de conèixer personalment tant a Òscar López, l'entrenador visitant, com, a, com al seu homòleg, a, Kim, Quim, l'animal Ruiz, i mira, aquí el teniu. O sigui, Esteve a 11 graus de temperatura, tothom superabrigat, i aquí el teniu amb samarreta i pantalons curts. I jo, quan he entrat al municipal de la Feixellarga buscant-lo, et prometo que buscava qui era l'única persona, a part dels futbolistes, que anés de curt, i allí me l'he trobat. Doncs és de Sant Cugat, viu a Granollers, és l'entrenador d'aquesta històrica un nivell bitge que està invicta en aquest 2022 cinc partits consecutius sense perdre i que avui busca fer una nova exhibició davant del Barça. Aquí assenyalem falta en aquesta acció de Jonathan Peñalbe, de Jonà, el futbolista, el dorsal número 10 de la UN i el futbolista de Cornellà, un autèntic, com diuen, el vestidor local, un correcamins. Torna a moure la pilota amb paciència al Barça, al bloc baix de la Uni, esperant el seu propi camp. FCFTV, la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol, cada cap de setmana quatre partits, futbol base, futbol femení, futbol sala i futbol amateur, amb els partits de primera, segona catalana i també de tercera divisió. Si voleu participar amb nosaltres, aquesta és l'etiqueta que heu d'usar a les xarxes socials, FCFTV, el Jordi Jiménez, el seleccionador català sub-14, avui els comentaris, i també responsable de seguir les nostres xarxes socials per veure els missatges. Recordeu que també tenim l'aplicació, des de molts de vosaltres esteu veient aquest partit, hi ha una pestanyeta per a fer comentaris. Per tant, si voleu participar amb nosaltres en aquesta retransmissió, doncs nosaltres gaudirem i anirem comentant tot el que ens digueu. El que et deia, eh? moltíssima afició de Colòmbia que té moltes esperances posades en aquest dorsal número 11 del Barça, el dorsal número 11 del Barça, Juan David Fuentes, futbolista que viu a Moncada i Reixac, i que és, bueno, ja les, ja les vist, eh, Jordi? I, a més, els coneixes molt bé, tu, com a seleccionador, molts d'aquests. Sí, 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 algun jugador que, que l'han tingut, com el Gerard, com a Meida, com altres, com a que avui no està a l'11, eh, sé que s'està recuperant de la lesió, sí. no sé quan li quede, però esperem deu, deu que sigui... Deu estar a punt, a punt de tornar, eh? Esperem que sigui, que sigui molt aviat, perquè té molt futbol, i és una gran persona. Una de les grans perles del, del Barça, ja, jo crec que aquest any hagués estat fixa amb el Barça bé, l'any passat a la Copa de Campions, a les semifinals, es lesiona, lligaments creuats, ara mateix, des de juny, deu portar uns 8 mesos, jo crec que deu estar en la fase final de la seva recuperació, i qui no està en la fase final, sinó en la inicial, i li enviem una salutació, perquè estic segur que està bé en aquest partit, és l'Arnau Rafús, Jordi, que ha patit la mateixa lesió que el seu company Àngel Alarcón, i que avui mateix postejava a les seves xarxes socials una foto des de l'hospital li hem dit que el trobaríem a faltar i li hem una salutació no a ell sinó a tota la seva família perquè tu i jo sabem que som molt futbolers que ens sí. hem trobat a, a membres de la família Rafús a altres partits on juguen els seus germans o fins i tot on juga ell i la veritat és que és una pena que avui no estigui aquest porter però la porteria del Barça molt ben defensada avui a Mastra, un altre dels de que diuen que és l'hereu de Ter Stegen avui potser per als interessos del Barça seria bo que no participes gaire, però si ho ha de fer, Ander Estralaga, veureu que és un autèntic porteràs. Avui a la banqueta del Barça, Jordi, teníem per aquí el llistat de, dels suplents, el tens tu? Sí. Doncs després sí, ens sí. diràs que l'Antonio és el porter suplent. Falta favorables interessos de la Uni Bellvitge, la Uni Bellvitge que trepitja el camp del Barça, fa aquesta passada buscant dintre de l'àrea. Nil no ha pogut connectar el futbolista de la Uni, i surt fora servei de porteria, era Nil Castell, el jugador de Sitgeski, intentava fer la rematada al dorsal número 8 de la Uni. Se li ha quedat curta. Sí, una jugada ensajada que, sí. que els ja ha sortit bé, llàstima que no ha pogut ficar la, golpejar la pilota bé a dins, però la veritat és que s'havia marcat molt bé i i molt bon treball de la, de la pilota aturada. Jordi, creus que Quim Ruiz aguantarà tot el partit en pantaló curt? i, i, i samarreta curta? Jo, pel que em dius tu, jo crec que sí. <laughs> doncs veurem, veurem si sí, aquest animal competitiu, conegut futbolísticament com Kim l'animal, és capaç d'aguantar i a veure si el seu equip aguanta. De moment el que intenta aquí Aiman és prendre-li la cartera. Arnau Casas ara pressiona. Astra, astra de La pilota busca cap a banda dreta. Fantàstic el toc de Josep Cerdà, però s'avança Tablero. Ara qui rectifica és Casador i qui la toca és Aleix Garrido. Eh, Jordi, Sé que únicament portem 13 minuts de partit, però nota excel·lent la d'Aleix Garrido avui aquí a l'interior del Barça. Ara qui ho intenta per banda esquerra és Juan de que ve la passada buscant a Víctor Arberà. Un altre córner i en van quatre. Sí, Juan està molt, molt actiu, igual que Garrido. Són, per mi que són els jugadors més actius que estan portant més, més problemes a, a la unificació, a la unificació Bellvitge. Atenció a aquest que està a punt de servir el córner, que és Xus Alba. Aquest és dels futbolistes que acostumen a anar de menys a més als partits i quan comenci a agafar una mica d'embranzida serà un autèntic perill per al conjunt local. El corner el treu Xus Alba, remata Víctor Barberà, se li escapa gol. i marca el Barça. Víctor Barberà marca el seu 11 gol de la temporada, empata la llista de golejadors amb Traoré de l'Adam, recupera el tròper que el va perdre la setmana passada que no va marcar contra el Girona, la seva rematada fantàstica, no ha pogut blocar-la bé Edu Moedano i es converteix al minut 14 en el 0-1 del Barça, en el quart córner consecutiu que treia el conjunt culer, marca qui si no, Víctor Barberà. Una acció molt bona, tècnica, girant el coll, superbé, eh, res a dir al porter, podia haver fet alguna cosa més, però no ha estat de, de tota la sort del món. Doncs aquí veu la centrada de Xus Alba, la rematada, jo crec que sorprèn és que remata totalment sol, és sorprenent ens ha sorprès fins i tot a nosaltres com Víctor Barberà, al minut 14, estrenava el marcador d'aquest partit. Havia de ser ell, Jordi. Sí, Aquest home eh. és un puntal, és un futbolista que té molta pegada, que té molt de gol, i per això l'exfutbolista de l'Adam, segona temporada per a ell al el Barça, és el pitxitxe ara mateix de la categoria, lluitant contra un futbolista que està al seu exclub, que està l'Adam, que és Traoré, que també porta 11 gols abans d'iniciar-se aquesta jornada número 21. Pot ser que no sigui l'únic gol que veiem avui de Víctor Barberà aquest pitxichi blaugrana i canviar el panorama del partit per a la Uni. Bueno, ara la Uni si vol anar pel partit, doncs crec que és d'hora eh? per, per modificar proposta, dibuix, eh, però segurament conforme vagin passant els minuts, doncs sí que haurà de modificar segurament Quim, eh, la seva proposta de joc. Doncs la proposta de joc que continua amb aquesta pressió quan estan a camp rival i la perden, però després veureu com ràpidament el conjunt blavet, el conjunt de la Uni, retorna al seu propi camp, deixa que el Barça avanci fins aquí i a partir d'allí comencen a mossegar. Sí que és veritat que el Barça anava apretant tantíssim, anava empenyent tant que anava provocant corners, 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 accions d'estratègia i això ho té molt ben assajat un, bueno, un mestre dels laboratoris de les accions d'estratègia com és Òscar López. Sí, l'estratègia cada vegada és, és més imponent als partits i sobretot partits que, que estan una mica atascats i, i això et dona la, aquesta, aquest punt, no? aquest punt de treballar-ho bé i, i, molts punts que dóna al cap de l'any. Doncs aquí l'havia intentat recuperar Salgado per als locals, però ja la torna a tenir el Barça, la té Casador, el Barça que no es conforma amb el 0-1 i que busca una victòria més. Recordeu que porta 17 victòries en 20 partits. El Barça que va doncs, destacadíssim al primer lloc de la classificació i que si res ho impedeix doncs, serà el representant d'aquest grup a la Lliga de Campions. 7 punts més ara mateix que l'Espanyol, que és qui va segon amb 46. El Barça únicament, recordeu, va perdre el seu partit de la jornada... Eh, crec que va ser la jornada 7, sí, al camp del Mallorca, 2 a 1. Per tant, des de llavors, el Barça que únicament encadena victòries i empatges. Els dos empatges van ser a casa contra el Cornellà i al camp del Nàstic de Tarragona Déu-n'hi-do el Nàstic de Tarragona, quina temporada és l'únic equip que ha guanyat el Barça cadet ha empatat contra el Barça, Juvenil, tot i que no està molt bé l'equip de Juvenil està en zona de descens ara mateix del Nàstic de Tarragona i l'infantil que està lluitant, el vam veure fa poc Jordi, tu i jo, sí. en directe contra l'Espanyol, està lluitant la avui, lliga al Barça Avui ha tornat a guanyar i va segon eh, sí, sí. Eh, per darrere del Barça, que el Barça no ha perdut cap partit, crec que té dos empats eh, però és que el Nàstic està fent un temporadón. per espera que serveix Alba, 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 serveix ràpid, la rematada, l'aturada d'Edu. Ara sí que Edu ha respost bé a la rematada de Víctor Barberà, l'aturada ha estat fantàstica amb el peu i ara qui la recupera és Gerard González. Si abans dèiem que el Barça, juvenil A, el van veure l'any passat, vedre al camp de l'Adam, a Gerard González ja l'hem vist aquest any. Aquí el teniu, aquest futbolista dorsal número 5. El van veure jugant amb el juvenil B al camp del gimnàstic de Manres, el dia que estrenaven la gespa del camp del gimnàstic de Manresa, jugava Gerard González, i aquell dia tampoc va poder guanyar, aquell dia també va guanyar el gimnàstic de Manresa, o sigui que avui el Barça, de moment, fent els deures, avui seria la primera victòria del juvenil del Barça davant de les càmeres de la FSFTB i també per a, individualment per a Gerard González. Se li escapa la pilota per banda aquí a Jona, però l'àrbitre ha assenyalat falta del futbolista del Barça, falta favorable a la uni, minut 18 de partit. Estem esperant els comentaris de la gent, Jordi. Sí, a veure si ens donen alguna dada, alguna pregunta, no? Bueno, a veure si s'animen. Si segur, segur que s'animaran en aquest partit perquè cada cop tenim més visualitzacions, més gent doncs, que es puja al carro. És molt atractiu veure un partit dels equips grans catalans i també és molt atractiu veure com els modestos, com aquesta a un nivell bitxer, els hi planten cara. Deixa sortir la pilota Víctor Tablero, un dels molts Víctors que tenim en aquest partit. Després, si voleu, fem una repassadeta. Víctor Tablero, Víctor Serrano, Víctor... Barberà, l'autor del gol que de moment li dona la victòria al Barça, que és qui lluita aquesta pilota, però surt molt bé amb el cap Xele, torna a volar la pilota pels aires del municipal de la feixa llarga, ara qui la toca és Arnau Casas, la lluita Gerard González, se l'emporta Salgado, però diu l'àrbitre que es falta de Gerard González en el moment en què fa el salt, no sé com ho has vist tu Jordi. Sí, jo crec que es falta perquè no ha saltat del tot net i crec que fica inclús una mica al braç. Doncs, segons Jordi Jiménez, que és el nostre analista del partit, i tornem a tenir una acció d'estratègia i ja ens ha demostrat a la primera que, que té perill, eh, el conjunt de la uni. Anem a veure què pot fer amb aquest servei de falta. Isaac, que és qui farà el servei. Isaac Olmo, el jugador d'Igualada, l'ex del Manresa. La centrada llarga, la rematada fora. La rematada fantàstica de Salgado, un dels homes més alts del conjunt local, ha sortit desviada per sobre de la porteria d'Astra, que ho havia vist bé, que la pilota no agafava porteria, però així tot és l'ocasió més clara de moment dels locals, Jordi. Sí, Isaac ha ficat una molt bona pilota allà on toque i on realment el jugador que, que és objectiu de remat... Eh... Ha fet un bon remat, el que ha anat un pel alta però la veritat és que molt bé. Molt ha, estat, ficat. ha estat Pol Salgado, el dorsal número 11, l'ex del Júpiter, que ha fet aquesta rematada que ha sortit desviada per sobre de la porteria d'Astra. Novament, veiem la mateixa acció. El Barça amb paciència, tocant-la mitjançant els seus dos centrals. Almeida i Casas. I ara la desplacen cap a la banda, que ve el retall de Miqui Joanola. Miqui Joanola busca Garrido, travessa diagonals i fent aquí triangulacions els tres homes de la banda dreta del Barça. L'interior dret Garrido torna a moure la cap endarrere perquè de moment no han trobat cap escletxa en aquesta ben posicionada defensa local de la I Ara busquen la passada entre línies, la ve a buscar de cara, la toca Víctor Barberà, la dona cap a Xusalba, intenta combinar i primer remata, Xusalba bloca Edu Moedano. I buscant ràpidament, eh? Buscant ràpidament el llarg. La passada no ha estat bona, ha anat directament a la banqueta. Al Barça on està Òscar López, l'entrenador, visitant. Aquí el teniu, eh? Un Òscar López que el seu nom ja a tota la gent que entén de futbol el recordarà, eh? Futbolista ex del Barça, del Betis, del Nàstic de Tarragona, de la Lazio. O sigui, ha estat al Go Ahead Eagles, al futbol holandès. La veritat és que un currículum molt extens. Quarta temporada ara mateix amb, a les files del Barça va estar de segon de Denis Silva i de, i de Frank Artiga, el juvenil de Nacional després va agafar ell les regnes de l'equip la temporada passada i després ara doncs, fent una primera temporada al capdavant del juvenil A i demostrant que és tan bo d'entrenador com ho era de, de futbolista, no Jordi? El recordes bé, aquest jugador que deu ser a la teva edat més o menys, any 1980 Bueno, jo, jo sóc del 77 però sí, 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 conegut arreu del futbol i la veritat és que i una inspiració, no?, una inspiració per, a, per als futbolistes. Sí, sí, sí. Un home que jo vaig coincidir amb ell amb el seu pas per Tarragona, quan va estar al Nàstic, ell, la seva dona Vivi, fantàstiques persones es van adaptar molt ràpidament a la ciutat de Tarragona i van deixar molt bon record. També deixen molt bon record de moment, pel que sembla, deixar molt bon record de la seva temporada de debut al juvenil perquè aquest Barça va llançadíssim cap al títol de Lliga. L'any passat va patir moltíssim, l'any passat, davant de les càmeres de la FSFTB, l'Espanyol va perdre la Lliga en l'últim partit empatant al camp del Nàstic de Tarragona. Nosaltres ho vam narrar des del municipal, des del nou estadi de Tarragona i el Barça es va proclamar campió. Ara, a Òscar López a la banqueta, Jordi, sembla molt difícil que aquest equip, tal com juga, se li escapi el títol. No, la veritat és que està fent una gran feina, té uns grans jugadors i, i s'està demostrant i palpant cada partit eh, i cada setmana com treballen, com, com, com disfruten jugant i... Atenció, una nova falta, eh? Una nova falta i torna a anar Isaac i això doncs pot ser sinònim de perill, perquè les dues faltes anteriors les han pogut rematar. Una no l'ha enganxat tan bé com volia Nil, l'altra sí que l'ha rematat molt bé Salgado, dos a més de banda de l'equip de la Uni, ara buscaven per dalt la Polete, la intenta rematar Jona amb la seva cama esquerra, Jona surt a la pressió i pot estar a punt, però no se li escapa, finalment estava a punt de recuperar la pilota. També parlàvem de les baixes a l'atac de la Uni, també moltes baixes al Barça, Pelayo, Creuats, Arnau Rafus, com hem explicat, i Àngel Alarcón. Després els futbolistes ja que ja estan en dinàmica del B, com del Barça B, del filial de Sergi Barjoan, com són Ilias o com és Arnau Solà. I també aquestes baixes, doncs aquesta setmana s'han sumat les de Saïdú, va i la de Lutz, i que la setmana passada l'ex del Rayo va marcar el 3-1 en la victòria contra el Girona, doncs que avui no pot estar amb el seu equip. I això ha fet que hagin convocat algun futbolista del filial del juvenil B, per aquest partit. Ara, quan a la pròxima interrupció, el Jordi Jiménez ens repassarà qui està a les banquetes d'un equip i de l'altre, perquè a la, a la, a la Uni Bellvitge també ara buscaven la passada ara cap a Juan de Bloca Edu. A la Uni han hagut de tirar de molts futbolistes del juvenil B, un juvenil B que, si no m'equivoco, juga a primera. O sigui que són una, dues, tres, quatre categories per sota d'aquesta. Sí, sí. Eh, jugadors que, que no estan acostumats amb, aquest, amb aquesta intensitat segurament, amb aquest, amb aquest nivell, perquè al final sí. les categories són nivell i avui es sentien pressionats Eh, segurament. Però que bonic, eh? Debutar sí. contra el Barça. Alguns Hombre. dels futbolistes que estan avui a la banqueta no han jugat encara amb el juvenil va amb el juvenil A, perdó, i avui farien la seva estrena davant de líder i del que sembla que serà el campió d'aquesta categoria, si no canviem molt les coses. De moment, ho porta molt ben encarat durant la temporada i ho porta molt ben encarat aquí al municipal de la Feixa Llarga, on està guanyant 0-1 amb el gol de Víctor Barberà, el Pichichi, ho tornem a repetir, el màxim golejador del Barça i de moment empatat en Traoré de la Lliga al minut 14. Amb molt bon criteri, treu volar pilota al Barça, això fa que tornin a tirar cap enrere els jugadors de la única a mi per davant per a Arnau Casas, Arnau Casas que ve de jugar bastants partits amb el Barça B, doncs és un panorama que no deu estar més acostumat a, a trobar-se a, a, la categoria primera rep. La té Miqui Joanola, Miqui Joanola és el lateral de Lloret de Mar, vuitena temporada l'any passat va tornar a la dinàmica de l'equip després de patir una llarga lesió i no sé si és dels que coneixes de la selecció, Jordi. Eh, Imagino eh... que no el Miqui Joanola. No. Perquè, no. clar, l'any que era cadet i que podia haver entrat a la subsetge, espera la centrada, novament, des de banda de dreta, a buscar a Víctor Barberà Aquell mm. any va patir una greu lesió a la temporada 19-20 i va estar fora de l'equip tota la temporada. Per tant, no podia ser convocat. Després parlarem de les eleccions, Jordi, perquè tenim bones notícies, però recordem que hem de repassar les banquetes, a veure quins futbolistes estan preparats per entrar de refresc a la banqueta de Quim Ruiz i a la d'Òscar López. Recupera la pilota aquí Jona, Jona intentava fer un retall i, i marxava de Miki Joanola, però el futbolista de Lloret de Mar la recupera i la dona cap a l'altre lateral. Aquest és Gerard González, Gerard González la dona cap a Casador, Marc Casador que ve a buscar-la, l'indica agarrido cap a on hauria d'anar, però prefereix donar-la cap al mei, del de novament cap a Miki Joanola, que de moment està guanyant una mica més de protagonisme per banda dreta al lateral que a l'esquerra, pot ser? Bé, bueno, ara potser sí, en aquests moments sí, però el joc cau molt amb en aquest, amb aquest costat esquerre. Uh -huh. Doncs ara la mou novament la defensa del Barça. Jordi, ara va, banquetes. Vinga, doncs. Ràpid abans de que per el Barça... De... Per d'unificació del Vichy, amb el 12 Enric Sanz, amb el 13 Xavier Prieto, amb el 14 Mario Torres, amb el 15 Rubén Pérez, amb el 16 Pau González, amb el 17 Dani Pons, Pons i amb el 18, Alfredo Rojas. Quatre d'aquests set futbolistes que fan a la banqueta són del juvenil. Vespera, ara, quan surti aquesta pilota, que sembla que Tablero podrà blocar per a que no arribi Josep Cerdà, ara Jordi Jiménez ens diu qui hi ha a la banqueta del Barça. Doncs amb el 12, Pol Muñoz, amb el 13, Antonio Gómez, amb el 14, Damián, amb el 15, Nico Takashaki, sí. i amb el 16, Jorge Alasui. Alastuei. a, a El futbolista Sara Gossà. 17 per Fermín i sí. 18 per Estanis. Fermín López, el futbolista de Huelva, el futbolista que jo crec que tindrà uns minutets a la segona meitat i estan Pedro el jugador de Reus, un dels, jo crec que és l'únic fitxatge del Barça, crec que sí, sí, és l'únic fitxatge aquesta temporada d'aquest juvenil, la resta ja porten temporades, alguns dos com el Víctor Barberà i altres moltíssimes més. Tenim aquí eh a Diego Almeida, per exemple, que porta 11 temporades des de que era des de que tenia 7 anys Joan amb el Barça. Bell conegut per la... Sí, sí. Per Aquest la sí, eh? També. Aquest sí que és de, de, la selecció. Servei de banda favorable, la Uni lluitava aquí en defensa, Gerard González en la pilota dividida, la treu, reclamava en mans. La tret Marc Casador reclamava en mans els jugadors de la Uni i la puntada llarguíssima, molt, molt llunyana, de Víctor Tablero, buscava sorprendre Astra. És complicat, eh? I ja et dic que Ricard Segarra, que és el... el entrenador de porters del, del futbol base del Barça, dels equips ja d'edat juvenil i cadet, comentava que ell és un dels candidats a ser l'hereu de Ter en el futur al Barça. Home, no planta, planta en té, sí, sí. de moment no hem vist... El porter, cap... del, el porter del Barça, quarta temporada ja, és porter que prové de, de l'Atlètic de Bilbao. Evidentment, jo crec que el cognom Astràlaga ja ens indica una mica doncs, la seva procedència. Aquí tornaven a buscar la passada i aquí el teniu, precisament. Ander, Astràlaga, Astra, el porter de Getxo, novament ho torna a intentar el Barça, estem al minut 28 de partit, ens acostem al nostre monitor per veure -ho. avui Jordi amb la previsió que hi havia de pluja, una mica complicat fer la retransmissió, avui estem aquí protegits per una petita carpa i esperant que la pluja no ens arruïni l'espectacle d'aquest partit, aquí ho intentava Salgado que ve la pressió de Gerard González que ja serveix ràpidament cap Arnau, tot i que li demanava Marc Casador, però ha preferit doncs, restar una línia, torna a començar des de darrere, i ara sí, la pilota arriba al capi del Barça, el pivot, al 6, aquest també, de nhi el futur prometedor que té per davant aquest capi marcaçador, el de Sant Antoni de Vilamajor, també aquest és exjugador, Jordi, de l'Adam. Sí, sí, molt bon jugador, un jugador perfil Barça totalment, eh, que sempre s'està oferint, eh, s'associa molt fàcilment amb els seus companys, l'última passada molt, molt bona, la veritat és que té un futur molt bo doncs també l'Adam, si quan es parla de prendre el Barça, atenció, pot arribar a Víctor Barberà, se li escapa la pilota, però rectifica ara Edu Moedano, bloca la pilota al porter local. Quan parlem de perfil Barça, és equip de futbol ofensiu, de possessió, de 4-3-3, no? L'Adam és pràcticament... Correcte. És pràcticament calcat. Un Adam i un Barça, que es van enfrontar a vuitens de la Copa del Rei, i l'Adam va donar la campanada sí, sí. guanyant 0-1 en aquell partit. Segurament l'únic lunar d'aquesta temporada del Barça juvenilà. Sí, la veritat és que pot ser sobre pronòstic que el Barça va perdre i l'Adam pues, va fer un gran partit i ho va preparar superbé i Sergio García s'ho doncs, va endur. T'has equivocat de García, eh? No, no. Luis. Luis García, perdó. Luis García, el Luis García. local. Corner, el primer favorable als interessos locals. La Unibell Viget té una bona ocasió des de la banda dreta al marcador, com veuen a les pantalles a la mitja hora de joc continua sent d'empat, de perdó, de victòria al Barça 0-1. El córner ara el treurà com totes les accions d'estratègia Isaac des de la banda esquerra de l'atac, aixeca la pilota amb les mans, indica acció d'estratègia per als seus companys. Veig que puja Xele, veig que puja Polete, no, s'ha quedat Xele finalment. Polete sí que puja, puja Isaac, puja Nil, la centrada buscant precisament a Polete, remata amb l'espatlla pràcticament el futbolista tarragoní, el futbolista, perdó, ex del Nàstic de Tarragona, el futbolista Pol Castell Polete de Sitges, el seu germà avui. No sé si està també... Sí, Nil, els dos germans Castell, Pol Castell i Nil Castell, i sembla que s'ha fet mal. Qui s'ha emportat la pitjor crec per que és, Jordi? Crec que, que, que és Gerard. És Gerard González? Que ha saltat molt. Sí. Ha saltat molt. Eh... No sé. A veure si podem tornar a veure la repetició. Perquè el salt de Pol Castell ha estat espectacular. Després, clar, va desequilibrat i remata com bé amb l'espatlla. I la caiguda és terrible. Eh? Jo crec que la pitjor part se l'emporta... Sí, sí, perquè Gerard González ja hem vist salt, que s'aixecava... Sí i fins i tot alguna part de l'afició local reclama que ah, si havia falta, però com hem vist en aquesta acció repetida de cap de les maneres. Aquí teniu la repetició del que de moment és el gol del partit, el gol que li dona la victòria al Barça, la rematada de Víctor Barberà al servei de córner, que executava molt bé Xus Alba, que ha sorprès a Edu Moedano i s'ha convertit en el 0-1, però de moment molt bé la Uni. Sí, sí, la Uni està fent el partit que li ha demanat Quim... Eh amb el bloc baix que dies abans, però de moment al Barça li està costant eh, superar aquesta línia, l'ha superat amb pilota aturada, però, però el que és amb, amb, jugada associativa, doncs de moment no, no ha pogut no ha pogut fora Es pot haver fet mal a la clavícula, Pol Castell? A més, veig que l'estan intentant ajudar a incorporar i aixecar-se, i clar, parlem de les moltes baixes que tenia la Unes, que de perfil defensiu només té dos laterals a la banqueta, que són Enric Saez i Mario Torres, lateral dret i lateral esquerrà. Suposo que hauria de readaptar alguna cosa. Ja veiem a algun futbolista que està escalfant per part de, per part de, de la Uni. Sí. Crec que des d'aquí sí, diria, clar, és diria que... que és Enric Saet, perquè sembla que Paul Castell no podrà continuar. A veure si ara mateix la Uni continuarà en el partit amb de futbolista. S'està tocant el canell, eh? Estem sí. bé nosaltres en viu mentre veiem a Enric escalfant. Que s'està tocant el canell pot haver patit algun cop en la caiguda i esperem que no hi hagi fractura, a veure si el futbolista de Sitges, un dels dos germans Castell, Pol Castell, Polet, el central, pot recuperar-se. Però sembla que pinta malament la cosa. Amb 10 futbolistes aguantant aquesta acció, el conjunt local per la lesió. Esperem que no més momentània, però sembla que no, eh? perquè ja veig que s'està preparant el futbolista per a ser substituït. Mentre tu, Jordi, veig que estàs seguint l'evolució de com està Pol. Nosaltres tornem al partit. Aquest és el central visitant, aquest és el Meida. Buscava Juanda des d'Equador cap a Colòmbia, no ha arribat. Juanda, a l'acció. Jordi, com ho veus? Sí, inclús el masatgiste de... Bueno, el, el, sí, el fisio de, de, de la Uni. De, no, del Barça està ah. eh, ajudant el jugador de la Unificació del mm. eh, bueno, Tots dos allà intentant a veure si es pot recuperar però crec que no recuperarà. sembla que no, eh? sembla que hi haurà canvi sembla que tindrem el primer canvi d'aquest partit, ara veig que Kim Ruiz crida al futbolista que estava escalfant, juraria que era Enric veurem si és Enric o és Mario qui entra i com ho readapta perquè ara mateix no té cap central pura, no sé què endarrerir la posició possiblement de, de Víctor Serrano, que també, en alguna ocasió, per necessitat, el migcampista defensiu ha arribat a jugar de central. Aquest és Marc Asadó. Marc Asadó torna a tenir-lo al Barça. Recordem que estan jugant 11 contra 10 per aquesta lesió, que de moment fa que estigui fora del terreny de joc. Polet, el central de la Uni, en una molt bona rematada a ha estat una de les bones ocasions que ha tingut la Uni replicant a un Barça que guanya des del minut 14, la té Josep Cerda per banda dreta intenta fer aquí l'eslàlom intentava marxar, no de primeres sí si de segones, però que bé, posa el peu Jonà tenim el cinquè corne favorable al Barça i en el quart ha arribat el 0-1, veurem si el Barça continua amb aquesta ratxa Jordi, abans parlàvem del porter Ander, deixa'm dir-te que Xavi Hernández, l'entrenador del primer equip del Barça, l'ha incorporat a la llista de futbolistes per a l'Europa League per tant si haguéssim moltes baixes, podria jugar la tornada contra el Nàpols. Esperem pels interessos del futbol català que no sigui l'últim partit del Barça a la competició i que el conjunt blaugrana doncs, aixequi l'eliminatòria després de l'empat a un a l'anada. Tenim canvi. No pot continuar, Pol. Males notícies. Espera la uni i, Jordi, quan puguis veure el dorsal del futbolista que ha entrat, m'ho dius. Crec que és el dorsal número 14, 14. és Mario. Sí. Doncs veurem si Mario Torres, el lateral esquerre habitual, es col·loca de central, o si posa tablero dintre, o si fa alguna modificació. Diferent corne que treurà Juanda des de banda dreta, molt, molt, molt tancat, la treu molt bé amb el cap Isaac ajudant, Isaac que és el futbolista més alt possiblement de la uni, a part del seu porter. Doncs ja hem vist que funciona molt bé tant en estratègia ofensiva com defensiva. Aquí la pilota dividida, Campos amb el cap, González, Gerard González amb el cap, també intentava quedàrsela, Nil, que ha vist com el seu germà, marxa cap a vestidors perquè s'alegiona a la passada, cap a dintre, la rematada i el gol. Marca el Barça, marca l'eix Garrido, marca el 0-2, al minut 36 pràcticament de partit. Que ve la combinació rapidíssima dels futbolistes del Barça, la combinació al centre, a la frontal de l'àrea, i no se ho ha pensat un Aleix Garrido, Jordi, que t'estava dient que havia començat el partit com un troc, que ve descarrega la pilota aquí, Víctor Barberà, com arriba a ah, la lluita Garrido i la pilota li cau? És, no. Crec que és Barberà, eh? No, no, Barberà és el primer que la toca. Anem a veure si podem veure l'acció repetida novament. Barberà és el que ve i la toca aquí de cara. Mira, aquí el tens amb les botes grogues dorsal al sí. número 9. Garrido és qui fa la passada cap a dintre i el és el que Juanda, fa la rematar és, és Juan de que venia de servir el córner. sí, sí, sí. sí. Doncs per això ens hem confós, perquè venia servir a servir córner a l'acció anterior i Juan de marca el 0-2. 0-2 per a la Barça, Jordi, en quin mal moment perquè acabes de perdre a un futbolista important a l'eix de la defensa, has de reconfigurar el sistema amb un lateral i amb un lateral que segurament farà de central. Sí, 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 sí perquè s'ha incrustat a, al costat d'esquerra de, al costat esquerre de, la, de la defensa. Sí. I, no, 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 perquè està jugant... Sí, jo crec que està jugant de central, eh? Bueno, ara, ara el Jordi Jiménez no, del nostre... Tablero s'ha ficat de central i ell s'ha ficat de lateral d'esquerre. Doncs si Mario. Era... Sí, sí. sí, sí, Mario Torres. Doncs era una de les opcions que et comentàvem. Víctor Tablero l'any passat el va veure extrem esquerre jugant aquí els partits a Juvenil Nacional, doncs mira, s'ha anat reconvertint i ara el tenim de central per les necessitats i la veritat és que se li posa molt costa amunt el partit a la única que des del minut 36 per 0-2 ha marcat Juanda, que ve la combinació dels futbolistes del Barça. Jo li havia donat el gol a Garrido, pensava que era ell, però no, Garrido és qui arriba, aquella pilota i vida que molt bé ha descarregat de cara sí. el davanter Víctor Barberà i després, doncs Juanda que venia de, de servir el córner, en aquell costat d'esquerra, per això ens ha descol·locat una mica la seva posició, ha estat qui ha finalitzat el Colombia, marca el 0-2. De moment, molt, molt de cara per al Barça. Sí, ara són aquests minuts, estem al minut 37, quasi 38, eh, amb un 0-2, si no passa res, acabarà la primera part amb el 0-2, i els místers tindran temps per, per solucionar, no? sobretot la unificació del Bitxe, aquesta proposta que comentàvem abans, que ara ja no li serveix, i bueno, al final és igual a perdre per 3 que per 4, però sí que has d'anar a buscar el rival. Tornem a veure l'acció del gol perquè és, és brillant com arriba a l'acció dividida. Que ve toca aquí de cara i com arriba aquí perquè lluitaven dos futbolistes de la Uni contra Garrido i Garrido, el futbolista de Ripoll ha estat capaç d'imposar-se i no únicament imposar-se, sinó fer el toc perfecte per a deixar sol dintre de l'àrea. Juan que amb la seva cama esquerra, ha perforat la porteria d'un Edu Moedano, que no ha pogut fer res, ho torna a intentar el Barça, busca el tercer, el conjunt d'Òscar López, la té Juan Dac, novament per banda esquerra. Doncs jo crec que al partidàs de l'Eix Garrido li falta el gol. Sí, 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 té temps per fer-lo, per fer-lo, fer i sí? jo crec que que el farà. No, canvia de moment l'actitud dels futbolistes de la l'Uni, que van a per totes, que lluiten, tot i tenir aquest marcador desfavorable, que ve la passada buscant l'esquena, buscant Aiman, Aiman que està molt sol. Sí, bueno, l'objectiu principal de la unificació és recuperar i buscar Aiman, i si troben aquesta passada correcta per Aiman, eh, doncs podria generar aquest perill, no? però de moment no l'estan trobant. Doncs confirmem que el gol és de Juanda. La gent de comunicació del Barça, el conte aquest que no us podeu perdre ningú de FSF, FSFB, Masia, tant a Twitter com a Instagram, li han donat el gol a Juanda. No sé si estan aquí al camp o estan veient el partit des de casa, els enviem una salutació perquè és un dels equips de comunicació amb els que més goig fa treballar a Catalunya. La gent liderada per Edu Gangoso, que és el responsable amb el que nosaltres sempre parlem a l'hora de fer les realitzacions dels partits en què li toca el Barça. I primera entrega, la setmana vinent, recordeu, tenim a l'altre juvenil del Barça. I potser alguns dels jugadors que estan avui aquí, que s'han sumat a la convocatòria per les baixes, els tenim la setmana vinent jugant arreu. Serien bones notícies per al Barça perquè voldria dir que recuperaria alguns dels futbolistes que té ara mateix de baixa i que Òscar López no ha pogut comptar amb ells. Just Alba lluitant la pilota, la recupera Aiman, Aiman la dona cap a Salgado, Salgado ràpidament té la pressió de Caçador i de Xusalba. Li pot donar Nil, Nil intentava combinar novament en Salgado. Arriba Caçador i la dona cap a Garrido. I els que no han baixat la intensitat ni no és el Barça, eh? Encara eh? que vagi 0-2 amb el marcador a favor, el Barça, aquí ho hem vist molt, molt proper, eh, una intensitat extra eh, a, la, a la pressió per recuperar la pilota. És que això és la definició del que és el futbol formatiu. El que menys hauria d'importar el futbol formatiu, Jordi, nosaltres ho sabem perquè fem cada setmana eh, partits de futbol base, és que no deixin mai de competir, que s'obliden dels resultats. Uh -huh. I això és el que està fent el Barça. Mira, tenim... ara mateix parlem de l'Edu Gangoso, he revisat els meus missatges ara que he pogut, que hi ha hagut una petita pausa, i ens diu que a l'Arcon li queda fins al juny encara. déu nhi doncs no és la, no és la notícia que esperàvem. Edu, gràcies pel, pel missatge. Ara mateix acabem de desmentar la fantàstica tasca que fa l'equip de comunicació del Barça i l'Edu Gangoso és l'eix principal d'aquest equip de comunicació de la gent de la Masia i ens diu aquesta notícia, doncs, 12 mesos de baixa que estarà, però la millor notícia és la que t'explicaré després d'explicar-te aquesta acció, perquè la lluita Salgado, la lluita Xusalba, a veure qui se la queda, la pilota dividida, encara continuen lluitant jugadors d'un equip i de l'altre, i l'àrbitre assenyala falta favorable al Barça. La millor notícia ens diu Edu Gangoso que esperen que per a la, temporada, per a la pretemporada arribi a tope i ja haurà acabat la seva fase de jugador de futbol base, perquè si no m'equivoco, Àngel Alarcón és futbolista 24? de l'any No, és 2004. que Queda, o un, sigui, li queda un any encara de sí, futbol base. Sí, perquè és la, la generació 2004 que va vindre amb nosaltres a la selecció sí. sub-16, que també ho van fer. Jo estic convençut que si no s'hagués lesionat era un futbolista que hagués entrat en dinàmica de filial aquest any, segur. Sí, sí. Una de les perles del 2004, el Barça, te'n dic algunes? Gavi. Gabi... Sí, Gavi, Gavi, un autèntic jugadoràs que, bueno, Ilias... Tot, tothom ja sap que està el primer equip. I molts dels que tenim avui aquí, perquè el Barça, tot i que recordeu, els juvenils són fornades aquest any 2003, 2004, 2005, de jugadors molt, molt joves avui sobre el terreny de joc. Vinga, tornem al partit. La té, novament, Almeida Meida, domina el Barça, el marcador, i al partit li queden tres minuts a aquesta primera part. Després et comentaré una petita anècdota d'Àngel Alarcón. Ara aquí la té Isaac. Isaac també podria ser, si haguessin donat l'MVP a l'equip local, pot ser un dels millors jugadors dels locals, almenys en les accions d'estratègia, i a més, com ho lluita tot, com ara també lluitava aquesta acció, el lateral que acaba d'entrar, Mario Torres, acaba forçant un servei de banda favorable al seu equip. Jordi, si busques a Google Ángel Alarcón, mm? el primer que surt és una marca de moda de, de botes i de calçat femení. Ah, caram. M'aposto amb tu el que sigui, que d'aquí un anyet com a molt any i mig, quan busquis Àngela Alarcón al Google, el que et sortiran seran imatges del fantàstic futbolista del Barça. qui li desitgem una fantàstica recuperació. És important que torni bé més que que torni aviat. Però el que estem veient, el Barça juvenilà, de moment, tot i que mai li sobra la qualitat, no li fa falta. Campos intentava fer la centrada. Gerard González, la lluita salva, evita el corne amb un retall. S'escapa, per la pilota, però diu l'àrbitre que ha hagut falta... Doncs justa, justa, Jordi. Sí, sí, havia fet un bon moviment, Gerard, amb aquesta autopassada, no? Però una mica arriscat, una És una autopassada eh? arriscada. Tu com a entrenador... Sí, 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 i més a dins de l'àrea, o sigui que... Eh, però bé, ho havia solventat bé, el que no tenia la... No s'esperava la, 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 pressió d'un altre jugador de l'unificació i sort que li han pitat falta, si no. Tu com a entrenador jo crec que li hagués esperat algunes broncadetes, eh? o almenys l'hagués ah. rectificat. Sí, aquí a vegades va més trencar-la, eh? Salimos, que es diu... Jordi, i... que tornen... Jordi parlant d'entrenadors, perdona que t'interropi, tornen les seleccions. Sí, tornen. I és oficial. Sí. Després d'una temporada sense competir, temporada i mitja, sí. Jordi Jiménez, Edu Castillo, Rafa Beltrán, eh, Jonathan Ruiz, Jaume com elles, sí. tornareu a dirigir les seleccions catalanes sí. en competició oficial. La veritat és que aquesta setmana, quan ens van donar la notícia, ens van ficar molt contents, molt alegres, perquè la veritat és que Tenim moltes ganes de competir, tenim una gran selecció i la veritat és que que la llum ja... Ja es veu la llum al túnel, no?, que es diu. La llum al final del túnel. Bueno, sí. que no sigui aquella llum que es diu que es veu al final del túnel quan està a punt de finiquitar, eh? No, no, per jugar. I, sí, sí, a l'abril es farà la primera fase i fase única de grups i al juny es farà la fase final, eh, ja que aquest any només hi haurà una fase de grups, llavors ja es passa a fase final directe, amb vuit eleccions. En doncs, principi subs, és el que tenim en Doncs la subsetge masculina, la sub-14, la sub-12, la sub-13 i sub-17 femenina, totes tornen. I us ho explicarem aquí a l'FSF TV, la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol. La centrada de Josep Cerdà. Diu l'àrbitre que no havia sortit la pilota en el moment que ha fet la centrada el futbolista, el dorsal set de Barça, el mallorquí, el de Pollença. I tenim córner favorable als interessos del Barça i Ege. Minut 45, eh? Minut 45, Nino. Jordi, després, ja t'he explicat l'anècdota de, de l'Àngel Alarcón i el Google i aquesta aposta que hem creuat, que encara no me l'has comprat, però sé que me la compraràs, <laughs> tot i que tu crec que apostaràs igual que jo. Després parlarem de Pol Muñoz, perquè està a punt d'acabar aquesta primera meitat. Ja estem al temps de descompte el corne. El treu Juan de molt, molt, molt llarg, massa, massa llarg. No s'hauria de molt, no, Jordi? Bé, un minutet eh, per la lesió de de Pol, que ve Campos amb el cap, aquí buscava acá Nil, no ha pogut quedar-se la Nil perquè que ve ha posat el cos aquí el futbolista del Barça, al central Arnau Casas, ha sortit de la seva posició per a intentar recuperar aquesta pilota, almenys ha aturat la contra de l'altre Arnau, d'Arnau Campos, que es qui té la pilota al cap i de la uni, la dona al mig del camp cap a Víctor, que està fent una feina fosca aquí al mig del camp, Víctor Serrano, se l'està veient poc i l'estem esmentant poc, però la veritat és que està fent una grandíssima feina. D ara sí que s'ha complert ja el minut que deia Jordi, que donarien això, està a punt d'acabar. Jordi, saps d'on Pol Muñoz? Mm... Del Carràs. No, ara t'ho anava a dir, del Carràs, de Lleida, sí. És que el Carràs està de moda. El Carràs està de moda aquesta setmana, la Carla Simón, la directora, ha fet una pel·lícula que es diu El Carràs sí, que ha guanyat l'os d'or a la Berlinale i aquesta setmana diem quina casualitat que ara que el Carràs se'n parla tant doncs tenim aquí el futbolista Pol Muñoz que està esperant la seva oportunitat, jo crec que tindrà alguns minuts a la segona meitat aquest jugador que pot jugar tant de lateral dret com de pivot, al Carràs ja fa anys que està al mapa, eh? I més per a la gent com tu, Jordi, que sou de Lleida. Sí, sí, Carràs... Si bueno, menja bé? Sí, a Lleida es menja tot arreu bé. Sí, sí no direm el contrari, també es menja molt bé aquí l'Hospitalet, on estem a la feixa llarga i on els estem explicant a la FSFTV, la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol, que el Barça guanya 0-2 al camp de la Uni, aquí tornaven a intentar combinar els futbolistes d'atac del Barça, que curiosament crec que els tres porten les mateixes botes, Jordi. Això ses fa una mica complicat, perquè sí. els comentaristes, els narradors, ens van molt bé, però és que tant Cerdà com Barberà, com Juanda, els tres porten aquestes botes grogues, i la veritat és que a vegades costa diferenciar-los. Aquí és Juan d'aquí, el que venia a fer la pressió, la donaven cap a Nil, no se la pot quedar Nil, la recupera el Barça, ja passen dos minuts i mig, no sé, no recordo que hi hagi hagut cap interrupció, a part de la lesió de Polite, però que el futbolista de Sitges acaba sortint del terreny de joc i tampoc crec que s'hagi d'allargar tant aquesta primera meitat. De moment el Barça en pausa, li interessa marxar amb aquest resultat tan favorable al temps de descans, del que nosaltres també gaudirem, Jordi, tornarem d'aquí una estoneta. L'àrbitre es mira el rellotge, Xavi Alín Rodríguez, l'àrbitre de Terrassa, del Col·legi del Vallès Occidental. Aquesta serà l'última del Barça, Garrido la centra, la talla Víctor Serrano, intenta quedar -se la l'ha trepitjat, bueno, l'ha controlat molt bé. Aquí Josep Cerdà, un, dos, tres xiulets, l'àrbitre diu que això s'ha acabat pel que fa a la primera meitat. Bona actuació arbitral de moment? Sí, sí, sí sense gaire problemes, eh, però molt bé els jugadors li estan posant molt fàcil, els entrenadors també. De moment, el Barça guanya 0-2 a la feixa llarga amb els gols de Víctor Barber al minut 14 i de Juan del minut 36. Els futbolistes que marxen cap als vestidors per aprendre's una estoneta de descans, nosaltres també tornarem a la FSFTV quan s'iniciï la segona meitat. Salutacions de nou des del municipal de la Feixa Llarga. Esteu a la FSF TV preparats per a veure la segona meitat del duel de la jornada 21 a la juvenil divisió d'honor grup 3, on juguen els equips catalans, entre la Uni Bellvitz i l'equip local i el Futbol Club Barcelona, el líder del campionat, que amb aquest gol s'avançava, aquí veieu el gol, de Víctor Barberà. Marcava el primer gol d'aquest partit al minut 14 i després Juanda feia el 0-2 amb el que hem marxat a vestidors i amb el que estem a punt d'arrencar la segona meitat. Fantàstica la jugada aquí de Garrido i la definició amb aquesta rematada potent amb el peu esquerre de Juanda. Preparats els futbolistes i no sé, Jordi, si vols canvis. No, no, no he vist cap jugadors que el fan. En principi no, no hi ha cap canvi jo veig que els futbolistes del Barça veig que continua Astra, al lateral a la porteria, al lateral dret Miqui Joanola, al lateral esquerre veig des d'aquí la meva posició, Gerard González, dels dos centrals veig que està Almeida, però no veig a Arnau, eh? veig a Casado, veig a Casado, a Marc Casado, com si fos un central més. Sembla que... No, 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 veig, no perquè... Sí, Crec que ha canviat van... la posició amb Almeida, eh? Crec no, que Almeida jugarà al mig, ara. Van a defensar el saque d'inici, de... Sí. de inici, perquè he sí. fixa't que aquí hi ha els tres jugadors, vale. aquí a la dreta nostra, per fer el desplaçament. I... Sí, nosaltres estem veient a l'àrbitre les nostres pantalles, a Xavi Alins Rodríguez, que ha fet una molt bona primera meitat. Veiem si continua igual a la segona, en moment els futbolistes li han posat fàcil. Sí, sembla que Casador es posa incrustat entre els dos centres que continuen sent Casas i Almeida. Al mig del camp continuen Xus Alba, el propi Casador, i Garrido, i també davant Josep Cerdà, Víctor Barberà i Juan de i per part de la Uni, els mateixos 11 que han acabat la primera meitat. Hi ha hagut un canvi obligat perquè s'ha lesionat Polete, Pol Castell i ha entrat Mario Torres. Mario Torres ha passat al lateral esquerre, la seva posició més habitual, i el que estava ocupant aquella posició, Víctor Tablero, que ara comparteix parella de centrals amb el seu company Xele. Va intentar buscar Iman i buscava la passada que va d'esquerra a Jona. Repassem l'11 amb el que es comença la segona meitat l'equip de Kim l'animal Ruiz, l'equip de la Uni Bellvitge, a la porteria continua Edu, lateral dret Campos, lateral esquerre ara és Mario, el central són Tablero i Chele, al mig del camp com a pivot està Víctor Serrano, quatre homes al mig del camp que són Isaac, Nil i a les bandes Salgado i Jona i en punta d'atac Aiman, per tant, aposten pel mateix. La veritat és que els dos equips han fet una molt bona primera meitat, el Barça realment més pegada, té més qualitat i per això és qui s'ha portat de moment el gat a l'aigua, aquí domina el partit i el marcador 0-2, però res a retreure-li als partits que estan fent la gent de casa. Sí, sí, la veritat és que estan fent un bon treball, sobretot tàctic, eh, que ha proposat el Quim i, i de moment veiem la mateixa proposta, un bloc baix, donant la iniciativa al Barça, i, bueno, esperar de... Mira, Josep Cerdà, Josep Cerdà la dona cap a dintre, cap a Garrido, Garrido es regira, fa la centrada, buscava el referent a Víctor Barberà, la lluita, Xus Alba, que es fa un far de treballar avui aquí al mig del camp, i l'endarrerís cap als seus centrals. Un Quim Ruiz que continua en pantaló curt i samarreta curta, després les nostres càmeres el captaran, perquè són ara mateix més de les 7 de la tarda aquí a l'Hospitalet de Llobregat, hem baixat ja dels 10 graus de temperatura, i l'entrenador natural de Sant Cugat és Montvalent. La passada cap a dintre la té Juan de Juan de Juan de Juan fora de joc. Ho ha vist clar, eh, la defensa local? Sí, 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 però molt ràpid, eh, Juan Molt, molt, molt ràpid. i la veritat és que ha finalitzat superbé. És d'aquelles passades que sembla que no arribarà, però de nhi do l'explosivitat del futbolista colombià. No, no, no em sembla tan clara en aquesta repetició, eh, Jordi? Sí, sí, sembla que està molt afilat, molt primer, l'Iñier. Sí, sí, no em sembla tan clar, però sí que la defensa local ha, ho ha vist anticipat que l'àrbitre ho marcaria i que ve ara novament al mig del camp ja que ens ha agradat moltíssim a la primera meitat i el destacàvem Jordi Jiménez. Sí, sí, ho hem comentat fora micro, la veritat és que és un jugador molt dinàmic, molt intens, amb la pilota, molt bon, molt bon toc de pilota i la veritat és que és del que ens agrada més. Curiosament, els dos gols del Barça han nascut en dos serveis de cantonada. El primer ha estat un servei directe que ha marcat molt bé, ha rematat el futbolista eh, Víctor Barbera a la centrada de Xus Alba i després Jordi d'un refús d'un còrner, el Barça ha continuat amb la posició, precisament Juanda, que venia a servir el còrner a la banda dreta, estava canviat de posició, això sembla que ha sorprès a la defensa local. Ara la passada fantàstica de Xus Alba, buscava l'esquena de la defensa local, pilota dividida, sortirà Jordi? Doncs, sí. Doncs ja que diem el jugador més destacat de, de la mm -hmm. unificació, jo destacaria a, a Xus Alba, a mi personalment és el jugador que m'està agradant més ara, eh, per a mi Garrido, eh? Sí? sí bueno, sí. mira, a vegades jo potser miro altres coses... Però és igual, eh? Em quedo, em, per al meu equip em quedaria amb qualsevol dels dos. Sí. L'ex de l'Espanyol, Garrido, pel qual el Barça es, es comenta que va executar la seva clàusula de rescisió per a poder fer el canvi de la ciutat esportiva d'Anijarque a la Joan Gamper, i doncs, de, quan era cadet va fer el traspàs i la veritat és que s'ha convertit en un dels fixes del juvenil A del Barça. Ja la temporada passada al Camp de l'Adam va ser un dels jugadors que més em va agradar, però avui la veritat és que la irrupció a l'equip del dorsal número 8 del jugador de Ripoll, Aleix Garrido, la veritat és que m'està encantant. Aquí està Almeida, Almeida també, el futbolista amb més temporades, 11 temporades ja al futbol base del Barça, la donava cap a Miqui Joanola, al central novament, equatorià, Almeida donant la cap al seu porter, torna a iniciar a jugar ara per l'altra banda el Barça, aquest desarnau, Casas, té a la seva esquerra Gerard González, per a ell va la pilota al dorsal número 5 del Barça, un jugador que va començar la temporada amb, amb el B i que s'ha aposentat cada cop més el jugador. Eh? La cellera de Ter és qui ocupa el carril esquerre. Ell, Valle, són els que es van alternant en aquesta posició. Crec que Valle no estaria a la banqueta avui, Jordi, pot ser? Mm, miro. Sí, mira, si us plau tu que qui tens les banquetes, a veure si el jugador d'Alella Aleix Valle, no sé si és que ha marxat amb el B, a veure, a veure, la jugada, la centrada, eh, Garrido, no arriba Edu, gol del Barça, torna a marcar Juanda, que ve la jugada per banda dreta, que ve la centrada, eh, Garrido, novament es connecten els dos futbolistes que havien creat el 0-2, assistència de Garrido, finalització de Juanda, posa a terra de pel mig el Barça al minut 50, 0-3, repetint el resultat del partit d'anada, no, repetint golejadors, a l'anada van marcar Coca, Chusalba i Xadi, aquí la jugada fantàstica, la centrada supera per dalt el porter, i que bé s'avança, que rapidíssim és el colombià Juanda, que marca el 0-3, Jordi, quina exhibició d'aquests dos futbolistes. La importància d'arribar a dins d'àrea, dos, tres, quatre jugadors, i, i Juanda ho fa perfectament, Mira arribant banda de segon eh? pal. I... Mira la, la filtrada sí, jo... cap a dintre. Sí, agafant ve... l'esquena, molt sí, sí. bé. I no, quan se fan les coses bé, doncs normalment acaben bé i aquesta jugada doncs, ha acabat amb gol. Avui Arnau Campos somiarà amb Juanda, eh? Sí. Déu-n'hi-do, quin duel li ha tocat. Està mirant cap a la banqueta del Barça, jo crec que li està a punt de dir a, a Òscar López si no li vol donar descans ja a Juanda, tot i que et pot sortir un jugador fins i tot igual de bo, com per exemple pot ser Fermín López, que està a la banqueta preparat per si el necessita el míster, el míster del Barça, el míster de Cerdanyola del Vallès, Òscar López, 41 anys, l'entrenador local, una mica més jove, 30 anys, Quim Ruiz Zorita. Jordi, la família Jiménez ens està veient o no? Sí, sí, sí. Espera, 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 ho torna a intentar el Barça, torna a ser Juanda, Juanda per banda esquerra, ara intentava ser assistent i no finalitzador, ha buscat la passada cap a dintre, Edu Moedano, que l'ajuda del gol, s'ha refiat una mica massa a la seva posició, creia que podria abortar la centrada de Garrido, però aquesta ha estat fantàstica. Dues assistències ja per a Garrido i el que et deia, eh? A Tàrrega la família Jiménez sí. ens està veient, eh? Sí, una salutació sí. per a ells. El germà i el pare estan sempre, són seguidors. Eh... És, que, és que havies dit ma germana, eh? Quan hem parlat del descans fora no, del micròfon. No, no, tinc un germà. No. Per això, això m'ha estranyat molt. I crec que Jordi s'ha <laughs> confós. Doncs una salutació per als Jiménez de Tàrrega que estan seguint aquest partit. Ara novament la passada cap a Víctor Barberà i el quart. Víctor Barberà al quart, ara sí, Pichichi en solitari de la categoria, tercera assistència consecutiva de Garrido, Jordi. Sí, Garrido... Passada espectacular, Víctor Barrera marca el quart gol i ara sí que baixen els ànims de l'afició local perquè, novament, la jugada neix de les botes d'Almeida, veu a Garrido, Garrido té temps de regirar-se, la passada és fantàstica, molt, molt complicat per a Edu Moedano aturar la rematada potenta de Víctor Barberà. 12 gols, Pichichi ja de la categoria. Minut 52, Jordi. A parells, dos de Juanda, dos de Víctor Barberà. Ah. 1 i 0, Barça 4. És que Garrido i Xus fan una cosa que està molt ben feta, que és ocupar aquests quadrats ofensius que es diu ara i queden lliberats per darrere de la, dels mitjos del, de la unificació del Bitxe i aquí és on generen aquest perill, aquesta superioritat zonal, per ficar i filtrar aquesta pilota com fa ara, que, que ha fet Garrido a, a Barberà. Doncs dos gols en dos minuts i el partit està dat i ben ell. Minut sí. 50, minut 52, Garrido que Déu-n'hi-do avui, Òscar López, si tenia algun dubte en qui posava a acompanyar a la posició aquesta d'interior a Xus Alba i a Marc Casador, perquè és una posició que va ballant la setmana passada contra, contra el Barça, perdó, contra el Girona, targeta groga, la primera targeta groga del partit per a Mario. La setmana passada va ser Fermín qui va ocupar aquesta posició. Avui la veritat és que el partit d'Aleix Garrido és fantàstic. Una salutació a la gent de Ripoll, que si no han pogut venir aquí a l'Hospitalet, eh, deuen estar gaudint moltíssim del partit. A la primera meitat et deia que li faltava el gol, quasi que ell canvia, eh? tres assistències per un gol, bueno, jo crec que millor les tres assistències. Un es pot sentir satisfet de fent aquestes tres assistències que acabin amb gol, eh, jo crec que és igual o millor que fer el gol. Doncs, jo teni... era també de més de passada, m'agradava, a més sí? que fessin els gols als meus companys, jo era més de, de passada, Sí, sí. <laughs> jo sempre li dic al meu fillol que juga a futbol, i tu el coneixes, Jordi? Sí, el conec. Que és millor <laughs> L'assistència fa feliç a dues persones, el que fa la passada, el que fa el gol, que el que fa el gol. Correcte. No es Però... pot dir de, de millor manera. Sí. sí, sí. Doncs Aleix Garrido avui ha fet feliç per partida doble a Juanda i també ha fet molt feliç en aquest gol que el més el posa al capdavant dels col·legiadors del grup 3 del juvenil Divisió d'Honor a un espectacular Víctor Barberà Jordi que no perdona cara a porta. Eh? No, no, té, té, té el gol entre cella i cella, eh? Sí. vull dir que la veritat és que és un golejador nat i, i que el Barça mira, mira el, el molt. I a més a més és capaç de crear-se la seva pròpia jugada, la dona cap a banda esquerra, cap a Xus Alba, encara la té Caçador, que la intentava tornar a posar cap a dintre, que bé està jugant el Barça d'Òscar López, fent pràcticament, o possiblement, un dels millors partits de la temporada, i que torna a tenir una falta a favor que den. Ara mateix, 35 minuts de partit, hi haurà poques coses a contar pel que fa a l'emoció del partit, però tot de qualitat per part d'un equip i de l'altre la té aquí el Barça en defensa. Almeida de la dona cap a Miqui Joanola. Miqui Joanola creu a la diagonal i la torna a donar cap al seu central. Combina amb Arnau Casas. Arnau Casas trepitja la pilota, veu que ningú l'està pressionant i li dona temps per a tornar a combinar el centre de la defensa. Xus el va bé buscar-la entre línies, la dona cap a Garrido, atenció perquè Garrido sempre té aquesta última passada, la dona a banda dreta, Josep Cerdà intenta desequilibrar la dona cap a Miqui Joanola, s'incorpora al lateral, la centrada és molt, molt bona, la primera rematada de Víctor Barberà, que sortirà per servei de porteria. Sí, el Barça ho continuarà intentant, eh, no el partit per, per acabat, ni molt menys, i, i sempre és una màquina de, de treballar, de... de d'intentar de, de fer més gols, i la veritat és que mm, s'està veient a, que no, no... Es prepara un doble canvi. Es prepara un doble canvi a la banqueta sí. local, i Marqués. mira, dos dels futbolistes que més t'havien agradat a tu a la primera meitat, sí. que són Ayman i, i Isaac, mm. doncs jo crec que, que l'animal se'ls reserva per a un altre partit. Eh? Sí, perquè ara suposo que ja deu veure que no hi ha res a fer... i i donar minuts bueno, a jugadors que potser no en tenen tants o, o per descansar, com dius tu, i pensar en la setmana que veia. Ja. Doncs Jordi, canta amb qui ha entrat, amb el dorsal número 15, sí. per part del ara, ara conjunt ara de la dic. Uni ha entrat Rubén Pérez, que és futbolista dels que parlem, que és del juvenil B, és extrem esquerrà, no sé si ocuparà la posició de Jona i mourà a Jona més al centre on estava Joan Isaac, i l'altre jugador Dani, que ha entrat... Dani amb, Pons. Amb el dorsal número 17 és Dani Pont. Doncs de moment tenim l'entrada, com dèiem, de Dani Pont, que sembla que juga al, jo, al lloc d'Aimant, no? Sí, Dani, Dani Pons, el amb, s'ha ficat en punta. Sí, amb el l'orçal número 17. I al lloc d'Isaac, sí. comentàvem, Jordi, que havia entrat amb el 15, Ruben. Doncs jo crec que mourà a Jona, eh? Mourà a Jona de posició i ja torna a moure la pilota al Barça i la mou Garrido, déu nhi quin recital, que ve marxa de dos, tres futbolistes, encara s'ha vist beneficiat el conjunt culer d'aquest rebot que cau a Miqui Joanola, Miqui Joanola envoltat per futbolistes de la Uni, la torna a moure d'esquerra, a dreta, de dreta a esquerra, el conjunt culer, el conjunt d'Òscar López, que no es cansa i que busca fins i tot un gol més, en porta quatre, han marcat a ells Han marcat dos, Juan de, han marcat dos, Víctor Barberà. I ara aquí, la tocava aquí de cara, era novament Garrido. Garrido cap al mei, del mei de Garrido. Garrido torna a buscar, filtra una passada cap a dintre. Víctor Barberà ajuda Campos a l'eix de la defensa. Marxa a la seva posició de lateral, intenta la contra. El conjunt de la uni, la passada és bona, molt, molt bona. A veure si arriba Rubén, no arriba Rubén. I qui ha arribat ha estat el mei de caput. Ha han darrerit-la cap al seu porter. Com es nota que ha entrat fresquet Rubén, eh? I sí. dèiem que és un futbolista que és del juvenil B, que ve de jugar a primera, i avui està jugant contra el Barça, contra l'equip líder de la divisió d'honor, que la torna a moure per mitjançant Caçador. I quina experiència, eh, Jordi? Això és d'aquelles coses que, que contra els teus amics i que d'aquí uns anys, esperem molts anys, també ho pugui contar els seus nets, aquests futbolistes, tot i que jo crec que obviaran una mica el resultat. A veure si l'equip de la Uni pot maquillar el resultat, la jugada per banda esquerra, la centrada de Juanda buscava la incorporació de Marc Casador, el futbolista, el mig centre del Barça havia buscat aquesta participació en atac. I es preparen canvis al Barça, Jordi? Sí, veig dos jugadors, sí. inclús tres, si no m'equivoco, perquè veig un altre que s'està ficant les espinilleres. Sí. Eh... Els protectors, sí. Protectors. Mm -hmm. Doncs de moment no seran aquesta acció, de moment Òscar López i la gent que l'acompanya a la banqueta sí, no són tres. demana el que s'interrompi el partit per al canvi, ho faran segurament després d'aquesta acció que continua amb la pilota que toca Dani Pont. Un futbolista molt, molt tècnic, veu la jugada per banda dreta, intenta passar-la cap a Isaac, no arriba Isaac, l'últim en tocar-la, un dels futbolistes del Barça, doncs segon córner del partit, un en cada meitat per al conjunt de la Uni. Servei de cantonada des de banda dreta que treurà Víctor Serrano encara, evidentment, en un servei de cantonada en contra el Barça que no servirà o que no farà efectiu encara aquests canvis. Preparat Víctor Serrano amb el peu esquerre fent la centrada molt, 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 molt tancada. Se li escapa de les mans a Astra. Encara intenta donar-la de cara aquí cap a Mario. Mario que té a sobre la pressió de Gerard González que ha canviat de banda a veure qui es queda aquesta pilota Gerard González que la tira fora servei de banda favorable als interessos de la Uni no es dona per vençut, ara aquí la té Rubén, Rubén la torna a donar cap a Mario, combinen els tres futbolistes que acaben d'entrar al partit, la centrada és Rubén pot ser bona, busca la pilota Isaac, perdó Isaac, no, Isaac ja no està, busca la pilota Salgado, la pilota la bloca Astra, molt segura aquest porter de Guetxo, aquest porter, visca del Barça. Doncs sí, lo que ara l'acció la, que ha tingut, no sé si ha sigut culpa dels guants o, o què, aquests guants que fan avui en dia que sembla que portin cola. Vaja. <laughs> Però sí, sí, no, no ha tingut més... Sí, sí, per sort, per als interessos del Barça, doncs no ha tingut més repercussió a aquesta ah. acció. Xus Alba torna a passar cap a dintre, Víctor Barberà cap a Garrido, Garrido obri més a la dreta, aquest és Josep Cerdas per fila per a la rematada amb el peu esquerre, li surt desviat fora i ara crec que sí, ara que haurem sí. de marxar cap a banquetes perquè la gent del cos tècnic del Barça que està composada per Òscar López, Albert Sánchez Gerard Serrà, són els dos segons entrenadors, Andrés Martínez el preparador físic i Ricard Segarra l'entrenador de portes, doncs de moment encara no no, no demanen els canvis A la banqueta local amb Quim Ruiz, Roger Castellvell és el seu segon entrenador també Cristino López José Díaz és el preparador físic Carles és el seu delegat i Luis és el fisio. Sempre, Jordi, ja saps, una repassadeta. Els cossos tècnics d'un equip i de l'altre, Dani Pont intenta guanyar-li aquí una cursa a Arnau Casas. Ha guanyat la partida futbolista barceloní, el futbolista barcelonista, i ara aquí la té, aquí a la banda de Josep Cerdà, lluitant Mario Torres, Acció dividida, que ve Xus Alba, intentant marxar de la pressió, la recupera Nil, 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 Nil intenta la conducció solitari, molts futbolistes al seu voltant del Barça, Xus Alba acaba cometent falta sobre el futbolista de Sitges, el seu germà ha marxat lesionat a la primera meitat, però Nil Castell, Jordi, el dorsal número 8, molt bé, eh? Sí, sí, sí la veritat és que està... Bueno, ara costa veure no? algun jugador destacat, però, però la veritat és que està fent bon, bona tasca. Una de les millors notícies per a la Uni, no és el resultat, evidentment, és que té molts futbolistes de segon any. Per tant, si aconsegueixen mantenir la categoria, sí. Quim Ruiz té una molt bona base per afrontar l'any vinent, el que serà l'any l'últim any de molts d'aquests jugadors al futbol base. La centrada, la rematada. La primera havia estat de Rubén, després ha rematat el dorsal número 12, que ha entrat també ara en aquesta segona meitat, Enric Jordi. Ha entrat Enric també, eh? Ha estat qui ha fet aquesta última rematada. No sé si haurà marxat Campos. No, veig que Campos està al mig del camp. Ha avançat la posició de Víctor Serrano. Marche, I ha marxat, Garrido. I ha marxat Jona, no, eh? Marche Garrido, Marche vale. Chusalba vale. i Marche Juande. Vale. Juanda. Juanda, perdó. Juanda, fora, Chusalba i Garrido, o sea, canvia sí. els dos interiors i canvia a l'extrem esquerre, entrarà Fermín, entrarà Fermín, i ara crec que canvia de banda Josep Cerdà, eh? Si sí, ha entrat, amb el 18 ha entrat Stanis. Sí, Stanis Pedrol, el futbolista de Reus. A que... la banda dreta, a l'extrem dret. Sí. Uh -huh. Ha entrat... A veure, aquí, el dorsal. Crec que ha entrat Fermín, m'ha semblat, al mig del camp. Sí, Fermín. Amb el dorsal què, Jordi? Fermín? Uh, Fermín, amb el 17? Sí. No, 16. Amb el 16, 16. Fermín, sí, al lloc de Garrido. No, Jorge, a la Suye. A l'Estuei. A l'Estuei. déu nhi donar no, no, problemes el cognom eh, del futbolista sí, que... d'Aragó. A la... A l'estuei. Vale, doncs pues no està ben escrit aquí. Ah, perquè estàs mirant el full que t'han donat des de... Sí, des, vale, a veure. Sí, pique a l'estuei. Sí, a l'estuei. Futbolista del Barça, Jorge. A l'estuei. A l'estuei, tinc jo la informació que m'ha donat el Barça. A la centrada bloca Edu Moedano. I l'altre futbolista que ha entrat, Jordi? Sí, te'l dic ara mateix. Ah, ah. Perquè sí que veiem que Josep Cerda ha passat a banda esquerra, Pedro ocupa la banda dreta després de que ha marxat Juanda i al mig del camp, pues molt bé com que, que sí, que és, a l'Estuei. És, és Fermín a veure... Sí, és Fermín. Fermín amb el dorsal sí, 17, no? 17, no? Vale, doncs canvis els previstos, eh? Sí. Fermín. Els dos interiors i l'extrem dret. Vale, Fermín i a l'Estuei ocupen al lloc de Garrido i... Sí, Els interiors, i Estanis Pedrola i... ocupa un dels extrems del que ha fet Oscar López és canviar a la banda esquerra ara la posició de Josep Cerda. Busca el cinquè gol el Barça, està a tres quarts de camp la té Víctor Arberà, això és sinònim de perill però no en aquesta ocasió perquè l'intent de passar cap al futbolista l'ex del Reus cap a Estanis Pedrola no ha pogut arribar, et deia abans que Estanis Pedrola és l'únic fitxatge que ha fet el juvenil del Barça aquest estiu era un futbolista que estava a res de marxar cap al Madrid, des de la Fundació de Futbol Basé del Barça. Havia estat abans a l'Espanyol, però no va quallar la seva estada a Camperico i va tornar a Reus, i aquest futbolista de Cambrils, doncs al final va acabar rebutjant l'oferta del, del Madrid perquè la gent del Barça li va dir queda't aquí, estaràs més prop de casa i t'oferim un projecte en el que pot ser un futbolista important i la veritat és que està tenint molts minuts de qualitat aquesta temporada aquest jove futbolista tarragoní aquest jove futbolista de Cambrils Stanis Pedrola el Barça amb els canvis doncs tinc ganes de veure Fermín Fermín López, que tant pot jugar d'extrem com de davanter, com el pivot a l'interior, aquí la passada cap a Josep Cerdà, intentava deixar la cap enrere buscant l'ajuda d'un jugador que vingués de segona línia, però no ha arribat ningú, pilota dividida, a veure qui se la queda... De moment, la té el conjunt de la Uni intentant sortir per banda esquerra. Doncs la rectificació ha estat aquesta, eh? Campos passa al mig del camp, que és la posició en el coneixent de la temporada passada. Enric ocupa el lateral dret i ha canviat a Jona, deixant la banda esquerra per a Ruben. Aquí tenim precisament a Ruben. Ruben Pérez li demana a Mario, la toca amb el tacó, no arribarà Mario. Sí, arriba, pica la pilota en ell i Astra la controla amb el peu, deixarà que passi el temps, perquè aquest partit, Jordi, des de que el Barça ha estat capaç de marcar dos gols en dos minuts, els minuts 50 mm. i 52, està dat i beneit Sí, Mario, destacar també la labor de Mario, que, que està treballant i que està corrent com, com des del minut 1, vull dir que està fent un bon, un molt bon treball. Molt bon treball de Mario que ha sortit, recordem, quan s'ha lesionat Polete. Miqui Joanola, Miqui Joanola ja tenia la pressió de Rubén, que des de que ha sortit ho ha estat donant tot, com els altres futbolistes pels que ha apostat avui. Quim Rui, davant banda Gerard González del Barça, que torna a intentar-ho i ja torna a estar camp rival, com pràcticament el 80% d'aquest partit. Miqui Joanola cap a banda dreta, cap a Pedrola. Estanis Pedrola intentava aquí una cabriola, no li ha sortit i la posició, però, continuarà sent del Barça, que ja ha servit de banda. La té Joanola novament, ara més endarrere. Jordi, minut 67. Avui sí. fa 67 anys la persona que em va donar la vida. O sigui que si abans, la teva mare. Sí, si abans saludàvem a la família Jiménez, que us està veient des de tarregar, doncs una salutació a la mami, a l'Anna, a Sant Carles de la Ràpita, Jordi. Felicitats. Moltíssimes felicitats. 67 anys de les mares més joves que tenim a l'FSF TV, eh? <laughs> Tot que va tenir la sort que tenen alguns de ser pares, ser progenitors joves com tu. Jo m'he esperat una mica més, però bueno, gaudint, com sempre, d'aquestes cores. Gaudint de la família, gaudint del futbol, els nostres entreteniments favorits. El cap de setmana, avui, el futbol ens ha portat fins a l'Hospitalet de Llobregat per a retransmetre-us a la FSFTV aquest partit entre la Uni Bellvitge i el Barça. La intentava combinar molt bé aquí Barberà cap a Fermín... No, el setge m'has dit, Jordi, perdona? Sí. El setge el Barça és a l'Estuai. El... Sí. I el 17 és Fermín i el 18 és Estanis. Correcte. Avui tenim una mica de ball de dorsals amb els suplents perquè quan ens han passat el full oficial del partit hi havia alguna errada, ens ha tocat rectificar-ho i el Jordi Jiménez, que està tot, doncs ha estat qui se en n'ha encarregat de... dels suplents del partit. Ara aquí la té per banda esquerra, la buscava Josep Cerdà, la torna a tenir Víctor, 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 no finalitza Víctor Bàrbera. I això és notícia, sembla que s'ha quedat una mica endarrere el control i qui la té ara és Campos, Campos que ha canviat la posició ja està jugant de pivot, la posició no el coneixíem la temporada passada, un futbolista polivalent que pot jugar pràcticament de tot i que és el capi d'aquesta un nivell Bellvitge que està fent una temporada històrica i que avui doncs se li veurà troncada aquesta fantàstica ratxa amb la que ha començat el 2022 amb cinc partits consecutius sense conèixer la derrota, un resultat que li ha fet sortir del pou de les posicions de descens. Amb els resultats que es puguin produir aquest cap de setmana la situació pot variar perquè la cosa està, Jordi, en un puny per darrere. Eh? Hi ha molts equips que estan lluitant per sortir de la zona de descens. Fins i tot ho comentàvem a la primera meitat del nàstic ara mateix. Recordeu que baixen, Jordi, sis equips. Sí. Sí, sí, o sigui, de 18 equips està... una tercera part la temporada vinent jugaran a Nacional. La té Rubén, Rubén té davant d'ella Casador, combina amb Mario, Mario té més endarrere a Víctor, Víctor torna a passar-la a Tablero, Tablero intentava combinar aquí al mig amb Dani Pons, la lluita Dani Pons però acaba perdent-la, se l'emporta l'altre 17, aquest és Fermín, Fermín amb molta qualitat, trepitja la pilota, li posa pausa, la dona cap a Casador, déu nhi quin equilibrador de futbol és aquest Marc Casador, eh? Sí, jugador molt, molt, molt complet aquí hi ha molts futbolistes que eh, són internacionals amb Espanya. Ara, curiosament, va sortir la llista de la última convocatòria de la Sub-19 i l'únic futbolista del Barça que va és Ilias. Sí. I l'equip català espera. Espera, la centrada la busca Víctor Barberà dintre de l'àrea. Encara la podia recollir Pedrola. L'equip català amb més representació és el Girona, eh? un Girona que nosaltres, els futbolistes que van, els tres que han convocat, l'Artero, l'Arnau Martínez i el Gabri Martínez, els coneixem molt de les retransmissions dels partits. A la FSFTB, quan estaven al Girona juvenil, ara ja són jugadors molt joves que ja tenen un lloc pràcticament assegurat a la plantilla del primer equip, alguns d'ells fins i tot titulars. Marxa Arnau Casas, Jordi. Sí, Arnau Casas. I entra... I entrar... doncs a veure, igual és Pol Muñoz. Pol Muñoz, diria jo, sí. Doncs entra el del Carràs, eh? Sí. I com pot jugar de lateral o de pivot, també pot jugar de central, però tinc els meus dubtes, eh, Jordi? A jo veure. Eh? Espera, espera, perquè... O, o és Damián o és Pol? Jo em sembla que és el dorsal número 14. 14, sí, Damian. És Damián, eh? Damián. Sí, sí, l'ex del Celta, el jugador de Santiago de Compostela, Damián, que entra i deixa el seu lloc al terreny de joc el central, que ho ha fet molt, molt bé avui Arnau Casas. Si abans parlàvem de baixes al Barça per lesions de lliga més creuats, una altra baixa importantíssima és la de Pelayo Fernández, el jugador asturià, l'ex del Quirinal d'Avilés, el fill del mític Sergio Fernández. Recordes Sergio Fernández? Aquell central de l'Sporting, del Celta, aquell alt, així, castany, pràcticament pel roig, que era tan bon el joc aeri. Mm -hmm. Doncs el seu fill, Pelayo, és component d'aquest juvenil A del Barça, també ha arribat a debutar amb el Barça B, i també té una greu lesió que fa que avui no estigui entre nosaltres, no només avui, sinó que estarà una temporada llarga sense participar amb l'equip d'Òscar López. Falta favorable al Barça, que busca el cinquè gol, minut 71, esteu a la FSFTV, si voleu participar amb nosaltres, aquesta és l'etiqueta que heu d'usar a les xarxes socials. Jordi, estigues atent, eh? Sí, anem a mirar si hi ha algun missatge. Estigues atent a les xarxes, jo també faré una ullada a l'aplicació, perquè ja saps que l'aplicació aquesta que tenim, que va, bueno, va fantàsticament bé, fantàsticament bé, a totes les plataformes televisives, a totes les plataformes de mòbils, a iOS, a Android, a televisors intel·ligents, la plataforma té aquesta aplicació. FSFTV, busqueu-la al vostre servidor de apps. La centrada des de la banda esquerra bloca Edu Moeda, no se li escapa, però perquè havia topat aquí amb Marc Casador, que s'han portat una molt bona topada, Jordi. Esperem sí, que no bé. sigui res, eh? que no sigui greu. Eh, està clar que topar amb el, amb aquest porter és, és bueno, és em la pitjor part, eh? Jordi, missatges, tenim a l'aplicació, l'Àlex es diu, buenas, estoy trabajando y viendo a mi unificación, vamos a ganar, doncs l'ha enviat fa una hora, la veritat és que les coses s'han torçat una mica des del moment en què ens enviava el missatge l'Àlex. Un tal Ramon Jiménez, Ap, ep, ens envia enviat des de Tàrrega, eh? <laughs> També ens diu que si podríem elevar la càmera una mica, eh, la veritat és que no són els primers que ens ho diuen, i la veritat és que avui amb la pluja, amb les previsions de pluja, amb la graderia que estava tan plena, doncs ens han disposat com han pogut la gent de la Uni, que són uns cracs, les nostres càmeres aquí pràcticament a peu de gespa i la veritat és que lamentem que no es pugui veure millor el pla d'aquest partit, però a nosaltres també és una mica incòmode, però doncs demanem disculpes i l'Àlex també de la Uni ens diu que gràcies per retransmetre el partit en directe, és que hi ha gent de la Uni hi ha gent del Barça que ara mateix estan treballant si estàs a una feina que a més et pots permetre poder veure el partit doncs bé, almenys no has pogut estar al camp però estàs veient-ho, la centrada busca la Uni el gol de l'Honor, busca repetir el resultat que es va produir en l'última ocasió que es van enfrontar aquests dos equips aquí al Municipal de la Feixa Llarga a la Divisió d'Honor en l'any 2017 la Lliga 2016-2017 aquell partit va acabar 1-4 de moment aquest va 0-4, però la Uni buscant el gol o una salutació per a l'Àlex, que és un bon aficionat de la Uni i que avui ens segueix aquí a la FSFTV. A les xarxes, les cores tranquil·les, Jordi? Sí, cap missatge. Molt bé, la gent centrant-se en el partit. D'aquí una estoneta, si voleu, us repassaré la programació que tenim per aquest cap de setmana a la FSF TV a la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol, perquè hem ampliat la programació, a part dels quatre partits que fem cada cap de setmana, que ara ho repassarem, tenim doble programa setmanal. La jugada per banda esquerra, que ve el retall i remata Víctor Bárbara. L'aturada fantàstica d'Edu intentava arribar a l'acció. Jordi, Juan de eh? Sí. Aquest és Juan de, i jo sí, crec que sí, qui sí. ha marxat és Josep Cerdà. Sembla sí. que m'has enganyat, eh? Aviam. Aquest futbolista que veieu ara és... Sí, sí, aquest és Juan de amb el dos al número 11, que ve el control, que ve l'autopassada sí, després de sí. la rematada de Víctor Rivera, que buscava el seu hat-trick, la resposta fantàstica, i sí, és Juanda, eh? Sí, sí, és Juanda, està al camp. Doncs Juanda continua al camp, pensàvem que Josep Cerdà demanem disculpes, s'havia sí. canviat de, de banda, i sembla que a canvi a la uni? No, encara no. no. Sembla que està preparant un canvi, però encara no el realitza Quim Ruiz. Doncs Jordi, el que et deia, a part dels quatre partits del cap de setmana, aquesta setmana hem començat amb el futbol base, com sempre, aquest partit entre la Uni i el Barça. Ara a les 7 ha començat el partit de futbol sala entre el Sala Sigma Arturell i l'Indústria Santa Coloma. B, de segona divisió B nacional, ha començat avui a les 7 de la tarda, també el teniu a la nostra plataforma si voleu canviar, jo no canviaria perquè encara ens queden cores per contar en els pràcticament 20 minuts de partit que ens poden quedar comptant l'afegit. Demà teniu primera catalana a les 12 del migdia a l'escala contra el Montañesa i després el dilluns a les 7 de la tarda teniu els Premis Solidaris Fundació de la Federació Catalana de Futbol, la, fe, la, la entitat benèfica de la Federació Catalana, la nostra fundació, presidida pel senyor Guardiola una fundació, Jordi, que la veritat és que en actes solidaris són els número 1, per, almenys sota el meu punt de vista de Catalunya. La frontal aquesta setmana mou una mica el seu horari, i sí que continua com sempre, estrenant-se les 8 de la tarda a la nostra plataforma per a que el pugueu descarregar o veure en qualsevol moment l'acció de Pedrola per banda dreta, la passada endarrere, Marc Casador intentava rematar de primeres, no, era a l'Astuei, perdó, i ja la recupera la única intentava buscar per banda a Rubén. Haurem d'esperar que hi hagi una interrupció per a poder explicar-vos bé que la frontal el dilluns no surt a Esport 3 a les 9, com sempre, sinó que serà a les 6 i quart, a un quart de set de la tarda. Des del Club Atlètic Huracán de Barcelona, Estanis, Estanis, dintre l'àrea, fora de joc. Fora de joc. Doncs ara amb calma, que s'atura el joc, la frontal, des del Club Atlètic Huracán de Barcelona, delegació del barcelonès, Serà el dilluns, com sempre, a les 8 i ja està penjat a la nostra plataforma, com tots els partits que fem, que el podeu veure i descarregar per a veure quan vulgueu. I serà a les 6 i quart a un quart de set, quan el facin a Esport 3, a la televisió esportiva catalana. I Jordi, aquesta setmana passada hem estrenat, aquesta mateixa setmana, el dimecres, vam estrenar a l'Orsay amb el Marc Marvà, el nostre nou programa, la nostra tertúlia futbolística. Aquesta setmana, vinent? El dia 23 de febrer tindrem a la Luri Sorroche, l'entrenadora de la Unió Esportiva Sitges. A tu t'agrada el format tertúlia? Sí, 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 és un format que, que, bueno, que és bo per tots. Eh, la gent, bueno, els, els convidats eh, expliquen les seves, les seves coses i agrada, agrada aquest format, agrada molt. De moment, la primera edició d'aquest programa. Ha estat un èxit. El Marc Marvà, la veritat, és que és un crac, un crac dintre del camp, perquè és futbolista del Vista Alegre, eh, del Camp Vidalet, perdó, i és un fantàstic periodista esportiu. També treballa, a part d'amb nosaltres, a l'FSFDB, també treballa a l'esport. Dues coses que tenim en comú, jo i, i el Marc Marvà. Doncs els dimecres connecteu-vos a la FSFTV i si no podeu el dimecres, que és a les 8 quan es fa l'estrena, en qualsevol moment podeu descarregar el programa o veure'l en diferit, tots els continguts de la FSF TV a la carta. La setmana vinent no hi ha futbol amateur, Jordi, però sí que tenim futbol base i futbol femení. Ja us hem dit que futbol base anem a Reus a fer el Reus-Barça-Juvenil B, o sigui, segona setmana que tenim el Barça. I tindrem femení, tindrem a l'AM a Lleida, partit de Reto i Verdola contra el Deport de la Corunya. També tindrem futbol sala dissabte, Mecanoviga i Xample contra l'Hospitalet. Canvia el Barça i, Jordi, crec que entra Nico. Sí, Y marcha Gerard González, ¿potser? Sí, sí Gerard. Haurem de confirmar que és Nico o és Pol Muñoz, eh? Des d'aquí, sí, és Pol Muñoz. Doncs Pol Muñoz jugarà al lateral esquerre, substituint a Gerard González, que ha completat un molt bon partit, un Pol Muñoz que és dretal és el futbolista que hem comentat que és del El Carràs està de moda, una salutació a aquest magnífic municipi lleidatà, perquè aquesta setmana ja ho sabeu, que el fil d'Alcarràs ha guanyat el premi, l'os, prestigiós premi de l'os a la Berlinale, una pel·lícula que es veu el fantàstic municipi de Lleida, del que a la primera meitat ens ha fet cinc cèntims el nostre Lleida ta favorit, l'home de Targa, el comentarista del partit d'avui, Jordi Jiménez. Molts canvis a un equip i a l'altre, i la veritat és que la idea, la proposta de futbol dels dos equips no ha variat gens. No, no, no al final els dos, els dos entrenadors tenen el seu estil, tenen la seva proposta i, no hem modificat gens, eh, segons el resultat. Doncs bé, Jordi, m'acaben de fer un bizum. M'ha arribat una notificació al rellotge que m'acaben de fer un bizum. Potser és algú del Carràs que li ha agradat la menció. I que no, nosaltres no, eh? ho fem gratis. Aquests comentaris, aquests elogis que fem als pobles, de, als municipis de Catalunya, que tant s'estimem els futbolistes, aquests que tan bé juguen a futbol com aquest, que fa la passada de Fermín, intentava sorprendre amb aquest centre xut la posició d'Edu. Jordi, tinc ganes de veure a Pau, el dorsal número 16, que està a la banqueta, que jo crec que avui el, el Quim Ruiz el vol fer debutar, és un jugador de tota la vida de la casa de l'Uni Bellvitge. Mira si és de la casa que el seu pare és el propietari del bar del camp de futbol d'aquí de l'Uni Bellvitge. I avui, doncs el Pau, davant de centre del juvenil B, jugador de l'any 2005, podria tenir l'oportunitat de debut. A veurem si podem contar-vos aquesta fantàstica notícia en el que ens queda de partit, perquè ja hem entrat els últims 10 minuts del temps reglamentari. El Barça, que sembla que no farà més canvis, perquè no veiem cap jugador del Barça escalfant, sí que veiem que es mou una mica la banqueta de la única ara de defensar aquesta acció de Juan de Juan que busca el seu hat-trick. Davant d'ell té Enric, que ve Enric, aturant... A Juanda, que ve el descans que ara té Campos jugant al mig i no tenim que lluitar amb Juanda, però li toca lluitar també amb gent molt bona al mig del camp. Aquí la pressió de Barberà, a punt de recuperar Stanis. Stanis es regira, trepitja la pilota, la dona de cara. Aquí la té Miki Joanola, que ve la recuperació, que ve la pressió. Ha estat a punt de causar-li un disgust a la defensa de la Uni en forma del de, el que podria haver estat el cinquè gol en aquesta pressió, pedrola. Ara aquí són els centrals, Damián i Almeida la mouen cap a la dreta. La té Stanis, aquesta banda dreta que s'ha renovat amb l'entrada de Stanis per Josep Cerdà, la té Casador, la demanava Juan la passada, no s'entenen els dos futbolistes del Barça, i una de les poquíssimes imprecisions que hem vist en aquest partit sí. per part del conjunt visitant. Sí, bé, ara el partit ha arribat a un punt que els dos equips ja, ja ho tenen bé, el Barça amb el control de pilota d'un costat a l'altre, i la unificació, doncs, res, eh, replegat a darrere, esperant si el Barça filtra una pilota per recuperar i, i sortir, no? Que és el final del que la Seide però un partit que ja està dat i ben i inclús es veu amb, amb l'ambient, no? De, sí. de camp. Sí, sí la veritat és que l'afició local que havia estat molt activa la primera meitat, fins i tot amb el 0-2 amb el que s'havia arribat al descans, s'han portat una gerra d'aigua freda quan el Barça al minut 50 i 52 tornava a marcar per partida doble en dos minuts el Barça ha acabat trencant el partit i ha canviat molt la situació, la dinàmica. Nosaltres també a la retransmissió, la veritat és que ens agraden més els partits més igualats, però quan veus tantíssima qualitat... Ara la rematada i el cinquè. Oh. La rematada i el cinquè que ve s'ha perfilat a l'estuei. El futbolista de Saragossa ha rebut la pilota de banda dreta, s'ha perfilat i amb la cama esquerra executa Edu Moedano. No ha pogut fer res. El porter desplugues, mireu la repetició que ve ajustat la pilota a la base del pal de la porteria de la Uni. 0-5 el Barça, castigant a la Uni 5 partits seguits sense perdre la Uni, avui hauran de fer allò, eh, oblidar aquest partit, passar pàgina ràpid i centrar-se en el calendari que li queda, perquè avui, almenys aquí ha passat el Coco de la categoria, ha passat el líder, segurament, si no canviem molt les coses, el futur campió, aquí teniu a Jorge Lastuey celebrant el seu gol, un autèntic golàs. Sí, celebrant el gol, perquè són jugadors que entren eh, a la segona part i que els agrada... Gerade pues rendir, no? rendir perquè el seu míster vegui que, que ha de tindre més minuts i que ell vol ser titular i la veritat és que és un bon golpeig, un bon gol ajustant molt al pal esquerre del porter i, i la veritat és que eh, ha donat aquí un punt de, de qualitat amb, amb aquest golpeig Jordi, no saps com m'alegro del gol de l'Astuei? Perquè si abans et comentava que Miqui Joanol havia patit una lesió molt greu, que l'havia impedit participar pràcticament tota la temporada 2019-2020 i l'any passat va anar tornant a l'equip, és que el cas de l'Estoi és pràcticament calcat. Uh -huh. Va patir una lesió molt greu l'any 2020, pràcticament abans de la pandèmia. Li ha costat tornar a entrar, però el veiem perfectament recuperat i que aquest peu esquerre té moltíssima qualitat. Ens ho ha demostrat en aquest cinquè gol que ha arribat al minut 83 de partit. Ho torna a intentar el Barça, pot arribar al sisè perquè la té Víctor Barberà! Fora! Déu-n'hi-do! ha passat fregant l'escaire de la porteria, busca el hat-trick, busca ampliar el seu avantatge al lideratge del Pichichi, el màxim golejador de la juvenil divisió d'honor amb els 12 gols als que ha arribat avui, ha arribat aquest partit amb 10 gols. Jordi, fes-me un favorit mirant la jornada d'avui a la juvenil divisió d'honor, a veure si s'ha disputat ja algun partit d'aquest cap de setmana en aquest grup tercer on estan els conjunts catalans. La veritat és que no ens podem queixar com els ja estan anant les cores als conjurs catalans perquè tenim el Barça i l'Espanyol davant, tenim l'Adam que es va classificar per a la Copa del Rei ara mateix en cinquena posició, el Sabadell sent una de les grans notícies sisè, el Cornellà que tant va patir l'any passat setè, el Girona vuitè, els que estan patint dels catalans per el descens, evidentment són el Lleida i el Cerdanyola que estan ara mateix els dos últims de la classificació i el Nàstic, Sant Andreu i Europa que estan lluitant també com la Uni per marxar. La veritat és que amb el munt d'equips catalans és pràcticament impossible que salvessin tots i veurem qui són els 6 equips que a final de temporada cauen a la juvenil nacional. Ho tenim, Jordi? Sí, ho estic, eh, ho estic trobant. Doncs mira, el Sabadell. Sí. El Sabadell ha perdut contra el Saragossa, no? Sí. El partit que s'ha disputat aquest matí. Sub-19. Sí, bueno, és, el, és la nomenclatura sí. d'aquests equips en algunes, en algunes aplicacions. Doncs sembla que l'únic partit que tenim és aquest, entre el Sabadell i el Saragossa. Evidentment, el Saragossa com a tercer classificat, doncs, demostrant la seva potència. Precisament del Saragossa ve Jorge Alastuey, tercera temporada ja per a ell, al el Barça, i ens ha deixat, doncs, no sé, Jordi, el millor gol del partit? Doncs Probablement, sí, bueno, crec que també el que hi ha hagut la jugada per banda dreta, arribant al segon pal... i sí, el 0-3, no? El, sí, de, el de Sí, que aquest també és, és, un gran gol, però sí, a nivell individual, crec que aquest seria, seria el que s'emporta a l'Òscar. Déu-n'hi-do, estem parlant de premis de cine amb l'Ost de Berlín per a la pel·lícula de, de la Carla Simón, la pel·lícula del Carràs, doncs ara aquí parlem d'Òscars, mes de febrer, és el mes dels Òscars. Doncs és el mes tenim una Super mala notícia World. també pel futbol sí. català, Sant Andreu 1, Mallorca 2. Doncs mira, el Mallorca que ha estat el botxí, l'únic botxí, l'únic equip que ha estat capaç de guanyar el Barça en aquesta temporada, avui també ha castigat dur al Sant Andreu, els andreuencs, guanyant a casa el Narcís Sala 1 a 2. Doncs mala notícia perquè el Mallorca ja està també pujant llocs a la classificació, es posarà amb 38 punts i l'Europa i l'Europa està empatant a dos contra el Monte Carlo partit que s'està jugant en aquests moments sí. i que és molt important per a l'Europa perquè l'Europa ara mateix és l'equip que està marcant la salvació amb 22 punts el Monte Carlo està amb 15 una victòria ja deixaria molt descartat el Monte Carlo ja faria que hi haguessin 10 punts entre l'Europa i el Monte Carlo. Ja seria un d'aquells rivals que podries descartar en aquesta lluita per aquestes 6 places. Però, de moment, el Barça està mirant més cap a dalt. El Barça està mirant cap al títol i ho està aconseguint amb aquesta victòria que el deixarà amb 56 punts. La rematada d'Estanis, el Barça avui es posarà amb 56 punts. L'Espanyol, que encara ha de jugar aquest cap de setmana, estarà amb 46, amb un partit menys, i quedarà una setmaneta més per a que es decideixi aquest campionat. Jordi, minut 87 i mig. Repassem la tasca arbitral i suposo que estaràs d'acord amb mi que Xavi Alín Rodríguez, si està preocupat perquè venin les càmeres de, de la tele a gravar-lo un cop més, no ho ha demostrat. Ha fet un molt bon partit. Sí, jo crec que ha sigut un dels partits més plàcids per ell sí. perquè realment no ha tingut cap decisió allò complicada i la veritat és que tot el que ha fet ho ha fet bé i, i el partit ha sigut molt, molt net. Molt bé els seus assistents, també Carlos Bellancortit i Pau Casasortit, que li han marcat les dues accions aquelles de fora de joc que han acabat en accions perilloses del Barça i la veritat és que els, la tripleta arbitral del Col·legi del Vallès Occidental només han hagut de treure una targeta groga, la de Mario i un partit molt, molt net, Jordi Sí, molt net, per part de de la uni del Barça molt bé, intensos, com ha de ser sí? eh, amb, amb una situació de pilota dividida, però el Barça ha sigut clar dominador ha tingut la posició de pilota quasi bé total i no hi ha, no hi ha res a dir. Un partit que s'ha trencat al minut 14 quan marcava Víctor Barberà 0-1, després ha arribat el 0-2, obra de Juanda al 36, repetia el futbolista colombià al minut 50 i a la segona meitat i dos minuts després sentenciava novament Barberà i ja per partida doble també tant Juan de com Víctor Barberà marcaven i ara al minut 83 hem tingut aquest golaç, aquesta rematada des de fora l'àrea de Jorge Alastuey que dèiem eh? tornava la temporada passada després d'una greu lesió aquí el tenim precisament tocant la pilota amb aquest peu esquerre que és fantàstic, quina tècnica que té aquest futbolista evidentment no estàs al Barça, si no tens qualitat però aquest és d'una qualitat magnífica i ens ho ha demostrat amb el gol i també en algunes de les accions en les que està participant. Aquest és molt bo, també és Fermín, busca Juan de Juan de Juan de Juan fora de joc. Uf! Sí, perquè arriba... Què poc al li 6. costa, Jordi? Sí, quan acelera el Barça... Basse... poc li costa a Juan accelerar, connectar amb els seus companys... Sí. Clar, quan jugues a un equip en el que per darrere has tingut a la primera meitat a Garrido i a Xus Alba, ara tens a Fermín i a l'Estuei, és sí, que clar, és molt fàcil tirar desmarcades perquè saps que allà on vulguis aquests jugadors que juguen a la línia anterior a la teva poden fer-te, bueno, fer-te molt feliç com ara en aquesta passada. No Hem cap a Juanda que troba tot l'espai, fa la passada cap endarrere, Fermín, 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 dintre de l'àrea, Fermín fora. Fermín buscava el sisè, buscava el seu gol. El futbolista que la setmana passada va ser el titular a la posició interior i va fer un fantàstic partit contra el Girona, i Garrido, que la setmana passada va ser l'autor d'un penal, que va ser el gol de l'empat del Girona, avui la veritat és que ja aquell dia ja es va ressarcir, -sí, marcant un dels gols de la victòria. Minut 90, final, el que dèiem, Garrido per a mi, Jordi. Tanquem el debat aquí, MVP del partit. Vinga, va, donem-li a Garrido. Per darrere té algun jugador que també estaria molt aplaudit. Juan, eh, Juan de dos gols, Juan de... Víctor Barbera dos gols. La veritat és que han fet un gran partit al Barça. Felicitat per la victòria, perquè és que estan treballats, que, que, que estan donant els seus resultats i els seus fruits i avui s'ha demostrat aquí que ha sigut molt i molt superior a la Uni. La única que ha plantat cara en tot moment que tot i tenir el resultat en contra des del minut 14 ha estat en tot moment, veiem que el Quim Ruiz s'ha posat la jaqueta, almenys s'ha posat la part de dalt, perquè estem ara a pràcticament les 8 de la tarda aquí a l'Hospitalet de Llobregat i la temperatura no, no és massa càlida, sinó tot el contrari, i aquí veiem com es feliciten alguns dels jugadors de la Uni que no poden estar disgustats pel partit que han fet. No, s'han trobat a un Barça molt, molt, molt efectiu, eh, però al final no és la seva lliga, eh, la, la, lliga és una altra i la setmana que ve, com dius tu abans, doncs, doncs a competir i a intentar sumar tres punts més i ja mantindre la categoria que és la seva a la única li va molt missió. bé, a la única li va molt bé que resulta que des de l'empat de l'Europa perquè és qui està just per darrere d'ella la classificació, ara dos punts amb aquest estaria un. Aquí el 0-1. Minut 14, servei de córner des de banda esquerra Xus Alba al cap de Víctor Barberà i el Pichichi que no faltava normalment aquí. El Pichichi combinava a Garrido, aquell li donava Juan que venia a servir un córner des de la banda dreta i amb l'esquerra, amb el seu peu esquerre, executava a Edu. Aquí, novament Garrido, centrada, i novament Juan es tornaven a associar els mateixos futbolistes per marcar el 0-3 era la segona assistència a Garrido, encara li en quedava una altra, encara tenia més qualitat, més màgia, les seves botes. Aquí veia la desmarcada de Víctor Rarvera, que també volia el seu doblet, i l'aconseguia amb aquesta rematada al primer pal, sorprenent a Edu Moeda, no, era el 0-4 i el 0-5, tancant el partit, tancant aquesta retransmissió, us deixem amb aquest golaç de Alastuey. Gràcies Jordi Jiménez per haver estat amb nosaltres. A vosaltres. Gràcies a les nostres càmeres, avui hem tingut a la Cèlia Vera i a l'Ariadna Cucurell que debutava a la FSFTV, a la realització Mateu Gallego, a la producció Pau Folquer i Toni Simó, a la producció